Bé, doncs, anem-hi. Dos qüestions prèvies, potser. Una ja l'ha dit l'Oriol. Això... Ah, millor al mig. Perfecte. Bueno, jo només aniré aquí per el ratolí. Espera't, agafaré el ratolí i el portaré cap aquí. Perfecte, cap problema. Ah, millor allà. Ho sento. La vida és complicada. Ah, este micro d'aquí. La primera ja l'ha dit l'Oriol. Això està siguent desenvolupat en el marc d'una llicència d'estudis, just és que ho digui. I la segona cosa és que en el material que us mostraré hi ha coses molt diverses. Algunes d'elles procedeixen de... del món comercial, altres els hem fet nosaltres a l'institut, i moltes procedeixen de regals, de companys, altres professors i alumnes tant de l'institut com de didàctica. Aquí n'hi ha alguns i jo vull agrair-ho públicament. Bé, anem primer a posar un cert marc teòric, per dir-ho d'alguna manera, no? Mireu, si em permeteu, m'agradaria abans d'arribar a parlar dels recursos experimentals fer tota una trajectòria per tal d'emmarcar-los una mica bé, no? Podríem partir de la idea de competència matemàtica, no? Hi ha moltes definicions. Aquí he agafat una definició que no fos massa barroca, no? Perquè podíem entendre que una competència és la capacitat de posar en pràctica de manera integrada aquells coneixements adquirits, aptituds i trets de la personalitat que permeten resoldre situacions diverses. Bé, aquí d'entrada observem tres ingredients i això s'observa en quasi totes les definicions de competències. Uns coneixements específics, uns continguts de la matèria, l'àrea d'un triangle es basa per altura partit per 2, el 3 és més gran que el menys 5, coneixements adquirits des de la matèria, no? Després, processos generals, aquells processos que costen tant d'assolir, que sí, pensar, argumentar, raonar, associar, connectar, etc. I finalment, situacions diverses, contextos, no? Una mica aquests ingredients, és curiós, però s'observen a tots els referents que puguem anar buscant. Aquí m'he permès agafar els estàndards del National Council of Teachers of Mathematics, que clarament distingeixen amb altres noms, continguts específics, processos generals, i els contextos no els esmenten per si sols. Però, en canvi, quan se llegeix el llibre, veus clarament els contextos, els mira el vídeo, els contextos els tenen molt clars, no? Dispenseu. Si mirem les PISA, no? Tenen claríssim aquí, continguts, processos i contextos. I si mirem les nostres competències bàsiques, les 15 competències amb les 6 dimensions, veuríem que fent una lectura fins i tot superficial de cada una d'elles, amb tres rotuladors de color, un per continguts específics, l'altre per processos i l'altre per contextos, en cada una, potser excepte amb dues associades a la resolució de problemes, veuríem els tres colors. Per tant, està molt integrat, d'alguna manera. Bé, valgui això com una petita demostració de que podríem distingir aquestes tres coses. I probablement la major dificultat que ens trobem a l'aula, i no sé, parlo per l'experiència, em sembla de molts de nosaltres, no està en transmetre continguts específics, allò que dèiem, l'àrea d'un triangle, aquestes coses, sinó en integrar aquests continguts dins de processos més generals, això que dèiem, raonament, representació, modelació, tanteig, estimació, desestimació, associació, connexió, etc. Això que a vegades es diu ensenyar a pensar, i és una frase molt curta, però déu-n'hi-do. I l'altra dificultat, és a dir, per un costat els processos generals, i l'altra els contextos, no? Aplicar-los de manera contextualitzada, no? Perquè potser en matemàtiques tenim aquí dues dificultats, que allò que dèiem, la rellevant invisibilitat de la nostra matèria. Tots estem d'acord, o la societat fins i tot està d'acord, amb que les matemàtiques són rellevants en quasi tot, i en canvi són molt invisibles, no? Costa de veure'ls, no? I per altra part, que moltes vegades arribem al context a través del text, l'enunciat de problemes. Nosaltres, els enunciats, que ens diuen una princesa està dalt d'una torre i un príncep tira una corda per rescatar-la, no sé què, nosaltres ja estem veient un triangle. Em sembla que això està clar. Però els nostres alumnes veuen un text allà. I llavors hi ha un problema d'interpretació de textos, etc. Ja m'enteneu, no? Per arribar al context passem pel text. I qui no té aquest entrenament tan fàcil ens costa una mica de fer aquest pas, no? Bé, jo penso que, no ho sé, que una de les
dels reptes més durs, però també més entusiasmadors de la nostra matèria, està precisament en agafar l'ascensor per anar movent-nos entre el cel de les grans idees, el cel del pensar, ensenyar a pensar aquests processos generals, i la terra d'aplicar-los de manera contextualitzada. I diu, no, hem d'ensenyar a pensar. Després diu, no, és que hem d'ensenyar coses funcionals. Sí, sí, d'acord, faig el que puc. I pujo i baixo amb l'ascensor, no? Bé, i jo penso que aquest repte de pujar i baixar, fent front a aquestes dues coses, és de les coses més apassionants que tenim. I a vegades necessitem combustible per aquest ascensor de pujar i baixar. I jo crec que a partir d'aquí, el combustible necessari són els canvis que de mica en mica tots anem intentant introduir, des de produir un vídeo sobre el teorema de Pitàgores fins als canvis de coses de materials, m'explico, no? Bé, això que dèiem, tal volta degut a això, des de fa temps van emergint, emergint és un verb que es havia de posar, perquè ara van emergint iniciatives de canvi que accentuen sempre l'atenció en, fixeu-vos, no tant els continguts específics, això ja ho controlem, sinó en els processos per un costat o en els contextos per l'altre. No? I dic des de fa temps, i permeteu-me que faci una mica de recorregut, no? Perquè em sembla que tenim molt per estar orgullosos la nostra comunitat, no? Dic des de fa temps perquè, per exemple, la feina del grup 0, aquí tinc un llibre del grup 0, espero que no hi veig, publicat l'any 82, però que va ser començat a experimentar l'any 75. I diu així, diu, l'idea bàsica que va motivar aquest projecte és la necessitat de disposar d'un material que faciliti un ensenyament de les matemàtiques que no sigui purament deductiu, que respecti el procés genètic del coneixement, tot buscant la motivació de l'alumne en les aplicacions, textos, dels mètodes matemàtics a situacions reals. Això, escrit a l'any 75, déu-n'hi-do, recordo l'any 75 que hi havia algun llibre de text magnífic, per tercer debut, que el seu capítol 19 es titulava Convergència uniforme de funciones acotades. Déu-n'hi-do si ens ho féssim definir amb èpsilons i deltes, ara, Per això que en aquell moment aquestes iniciatives són heroiques i això no acaba siguent un text de tres línies a l'inici, és realment la representació fidel del que hi ha dintre la col·lecció de llibres. Podem estar orgullosos d'aquestes iniciatives que s'han anat després també diguem, augmentant amb altres iniciatives. Per exemple, l'ensenyament a través de la resolució de problemes. Ostres, és un canvi metodològic important que dins la nostra comunitat hi ha gent que ho està treballant molt. Hem de citar la gent de Reus, l'Antoni, en Jordi, esteu fent coses molt maques en aquest sentit, no? Els projectes de treball cooperatiu, aquí hi ha també iniciatives de canvi que realment prometen molt, no? El que s'està fent en el grup Vilatzar, etcètera, no? Les activitats relacionades amb les TIC, bé, en aquesta sala hi ha gent que hi ha treballat moltíssim, no? Per buscar, per estirar de les TIC tot allò que podíem per millorar l'ensenyament de les matemàtiques, no? O l'ús de materials manipulables i activitats experimentals, que és això que ens dedicarem una mica avui, no? Tot això són iniciatives metodològiques, però que a mi em sembla que si volem fer un paisatge per demostrar que les fronteres del territori de l'educació matemàtica estan en ebullició, van canviant, hauríem d'anar més lluny, hauríem d'anar més enllà de la metodologia i parlar de qüestions més col·lectives, tal volta més organitzatives, no? Per exemple, els grups, no? Geogràficament, ADMG, APAMS, ABAM, els comarques minerals, els nostres amics de Lleida que comencen a organitzar-se com a grup, no? Les associacions, bueno, això són associacions, no? La pròpia FEMCAT, no? Que no són només uns col·lectius, sinó que tenen conseqüències en la vida matemàtica de la col·lectivitat, no? Aquí hem de parlar del FEM Matemàtiques, del Congur, de l'Estalmat, les jornades didàctiques, que són moments d'efervescència, les trobades d'intercanvi, el nostre Gamar de Girona, no? Les maletes de materials itinerants, les exposicions, les sortides, les publicacions, realment tot això té que veure amb la reforma de la imatge de les matemàtiques a fora i del procés d'ensenyar matemàtiques a dins de l'escola. Per això penso que estem en un moment interessant que planteja canvis molt bons. No? Es tracta de tones i tones d'il·lusió i de treball convertides en eines de millora, en eines de canvi. No?
Jo, no ho sé, els matemàtics sempre tenim la tendència a acabar amb esquemes, no? No ho sé si... Potser pecaré de ser un excessivament simple, no? Però mireu, si... Jo m'ho imagino així, la meva imatge mental seria més o menys així, no? Tindríem el currículum, l'he pintat de negre, però no té res a veure amb res, no és que ara jo aquí, I després tindríem una metodologia expositiva tradicional, allò que anem fent tots a classe com podem, m'explico, no? Més o menys expositiva, més o menys tradicional, més o menys interactiva. Depèn una mica cada un del seu propi estil, no? I a partir d'aquí, unes capes que cobreixen això, i, per exemple, la resolució de problemes, no? Dius, a veure, projectes macos de resolució de problemes en determinats llocs del currículum són molt i molt adients, no? Potser en altres llocs poden allunyar-se una mica del currículum, no? I cada un fa la selecció a cada moment, no? Que pot, no? Una altra capa, no? Allò que dèiem, les capes metodològiques, els projectes de treball cooperatiu, per exemple, les TIC, no? Que per alguns aspectes, doncs, són molt adequats, potser per altres dius, bueno, aquí... O el material i les activitats experimentals, no? I això, com deia el meu amic de Mataró, no es tracta només de metodologies que serveixen per desenvolupar el currículum, sinó que al seu torn alimenten el currículum, no? No hi ha dubte que hi ha una fletxa cap avall, perquè, ostres, perdoneu, m'he passat un... Suggereixen nous continguts. És evident que avui no podem fer l'estadística sense dedicar com un contingut més al dir ens dedicarem a veure la calculadora, no? Perquè està clar. O eliminen o substitueixen nous continguts. Escolteu, quan alguns de nosaltres érem joves, fèiem càlculs amb logaritmes. Veritat o no? Encara ens sabem el de 3, el de 5, el de 2. Bé, doncs, actualment no, no? Per tant, n'han eliminat, El logaritme ara el fem servir per escales i per funcions, una altra cosa, no? Per exemple, connecten continguts, els projectes, els problemes, són connectors per fer ponts, no? Que trenquen la linealitat del currículum i dels llibres de text, no? D'alguna manera, reordenen. O aporten o subratllen missatges de fons. Moltes vegades una notícia no és tan important, la pròpia notícia, com es tracta aquella notícia, no? Llavors, allò que deia Marcel McLuhan, el mitjà és el missatge, no? Sens dubte, la idea que tindrà un alumne de lo que són les matemàtiques, l'alumne que hagi fet matemàtiques d'una determinada manera, serà diferent del que les hagi fet d'una altra manera, no? Potser un dirà, les matemàtiques són una ciència experimental, jo m'ho semblava, diria aquell alumne. I un altre dirà, no, no, les matemàtiques són una formalització, un llenguatge perfecte, etc. No, cada un, m'enteneu, no? Potser és el missatge més important que nosaltres podem fer, sense voler dir que una metodologia no exclogui cap d'altra, això seria portar-ho a l'extrem. De fet, aquí hi ha una alimentació que a mi em sembla que produeix una certa roda, lenta en el seu moviment, però que a mi em dona la sensació que és el canvi real. El currículum alimenta metodologies vives, que nosaltres, el professorat, som capaços d'implementar-les, aquestes metodologies aconsellen canvis, etc. I jo crec que és una roda de canvi bastant interessant. Bé, de totes maneres, la docència real, excepte doncs, iniciatives molt, molt valentes en un sentit molt determinat, sempre consisteix en l'art, l'artesania o el bon ofici, no ho sé, d'anar integrant eines metodològiques diverses, atenent sempre els receptors, el missatge i l'emissor. Perquè, de fet, un acte d'ensenyament-aprenentatge és un acte de comunicació. I, per tant, com qualsevol acte de comunicació, no atén només a allò que comuniquem, els processos, els contextos, fins i tot, sinó que s'endinsa en el món, i per això ara els esquemes aquells els hem de pintar una mica, ja no poden ser tan freds, en el món de les afeccions, de l'estètica, del repte personal, dels bloquejos, de les emocions. Com diu en Claudi Alsina, el món de les enginyeries didàctiques no pot oblidar el món dels efectes, els bons comportaments i les emocions. O com diu la Neus Sant Martí, amb una frase que ella parla de física i química, jo li he adaptat a matemàtiques, suposo que estarem d'acord. Diu, sense emocionar-se és difícil d'aprendre. Ensenyar matemàtiques implica ensenyar a emocionar-se i a obtenir plaer amb les matemàtiques. En definitiva, a estimar les matemàtiques. De fet, fixeu-vos que es parla molt de motivar. No? Motivar ve de l'haver llatí, fins i tot en el món de l'esport, estan motivats, no estan motivats, no? Ve de l'haver llatí movere, no?
Una altra parauleta que ve del mateix verb llatí, moure cap enfora, amb el prefix e davant, és emocionar. Potser hauríem de començar, ja també es comença a parlar, de les emocions, és a dir, motivar i emocionar, d'alguna manera, no? Hauríem d'aconseguir que cada alumne, almenys una vegada en la seva trajectòria escolar, una vegada, s'emocionés fent un problema. Us imagineu? Us imagineu en Pepito del quart A emocionant-se fent un problema, que es piqués per treure'l, el lluités i que finalment assolís un èxit, no? Que assaborís de primera mà l'aparent paradoxa de que el treball i l'esforç en matemàtiques poden produir plaer. Que, d'alguna manera, que cada alumne tingués el seu minut de glòria matemàtic, no? Això seria fabulós, no? Poder-ho aconseguir, De fet, hi ha un quadre que aquest quadre, és difícil avui dia assistir a una conferència de matemàtica sense que ens posin aquest quadre, que sí? Jo no volia ser menys. El que passa és que, sí, el que passa és que el posen per parlar dels poliedres, o del quadrat màgic, o d'aquell rellotge de sorra del compàs. Però us heu mirat la cara de l'Àngel? Jo crec que ens hi hauríem de pensar dues vegades, abans de posar aquest quadre. Aquest Àngel està avorridíssim, I això és del 1514, Déu-n'hi-do. De fet, per la mateixa època, una frase atribuïda a Martí Luther deia que la medicina fa emmalaltir, la matemàtica entristeix i la teologia fa que la gent se senti pecadora. No cometem el pecat d'entristir, no? Jo penso que aquest repte és precisament el que ens impulsa, abans parlàvem de processos i contextos, ara parlem d'emocions, ens impulsa a aquestes iniciatives de canvi que citàvem. En el fons, quan un grup de professors o un professor o un departament intenten fer un canvi, ho estan fent no només pels contextos o pels processos, sinó també per les emocions, per intentar fer estimar les matemàtiques d'alguna manera, no? El que jo crec que tots pretenem és intentar que els nostres alumnes recreen i es recreen en les matemàtiques. Recrear en el sentit més cognitiu, si volem, constructivista, no? I recrear-se en el sentit més afectiu, més de les emocions, no? Jo crec que això és el que ens fa moure, no? D'alguna manera. Bé, llavors, això és el que dona iniciatives. Avui parlarem, ara que hem enfocat una mica el conjunt de totes les iniciatives, parlarem d'una d'elles, que és la qüestió de materials, no? Si em permeteu, jo d'entrada voldria dir que la matemàtica té un component abstracte indiscutible que no el podem oblidar, perquè en l'educació la nostra matèria hi aporta aquest component que potser no ve aportat per cap altra matèria. Però hem de reconèixer que en l'ensenyament no universitari es pot complementar molt favorablement a través de la matèria, no? De manera més vivencial, més concreta, més material, no? No es tracta d'enfrontar abstracció o formalisme amb materials. El versus aquest, com un dia ens deia un memorable dissabte Antoni Gomà i la Victòria Oliu, el versus aquest seria el versus llatí, de complement, no? No d'enfrontament, no? No es tracta d'enfrontar, sinó de complementar. O materials antics. El laboratori real de matemàtiques no suposa de cap manera el laboratori virtual. Ni aquell redueix a l'absurd aquest, ni aquest pot substituir aquell. Es complementen, no? Masses vegades ens hem plantejat o s'han plantejat les coses en termes d'enfrontament i no de complementarietat, no? Dit això, permeteu-me que em manllevi les paraules a tres grans mestres, no? Em sembla a mi que ho faran millor que les meves paraules 100 vegades. En Comenius, ara que es parla tant dels projectes Comenius, el 1600, escrivia això: el coneixement ha de començar a través dels sentits. Per què, doncs, començar amb una exposició verbal de les coses i no amb una observació real d'aquestes coses, no? Més recentment, la Maria Montessori: el nen té la intel·ligència a les mans. I deixeu-me acabar amb les paraules d'un gran matemàtic, l'Henri Poincaré, pràcticament pare de la teoria de sistemes dinàmics, de les persones que intuïa ja la teoria de caos, etc., a principi del segle XX. Diu: només hi ha dos mètodes per ensenyar fraccions: tallar, encara que sigui mentalment, un pastís, o fer-ho amb una poma.
Diu, en qualsevol altre mètode d'ensenyament, els escolars prefereixen sumar numeradors amb numeradors i denominadors amb denominadors. Això un Poincaré, Bé, i ara una mica, ja que som matemàtics, potser podríem posar 6 idees en els vèrtexs d'un hexàgon per parlar de l'ús de materials. Una mica anem seguint això. Comencem amb aquesta idea de material, recurs, activitat. Començarem per aquí. Mireu, això és només una idea que voldria dir, que és que hauríem de distingir un material. Mireu, això és un material ben conegut, 3 targes àurees posades d'una determinada manera, ajuntant els vèrtexs d'un únic icosaedre. Això és un material. Podríem tenir l'armari perquè anés quedant plen de pols. Però el moment en què nosaltres l'immergim en una activitat a classe, li posem confiança, posem il·lusió, els alumnes se'l miren amb sorpresa i dona joc, no? En aquell moment passa a ser un recurs. És a dir, d'alguna manera hauríem de distingir. Un recurs és diferent que un material. El recurs és el material més una activitat, que li dona joc, que li dona vida. No? D'alguna manera és el que diem aquí. El material es converteix en un recurs potent quan s'emmarca en una activitat concreta. No? Bé, hem acabat amb el primer vèrtex, anem ràpid aquí. El cicle vital d'un recurs, això és molt maco. Mireu, segur que ho reconeixereu en la vostra pròpia experiència de classe. Mireu, quan érem petits, ens deien, jo recordo el professor de ciències que ens deien, què fan els sers vius? Pues neixen, creixen, es reprodueixen i moren, us en recordeu? Doncs als recursos els hi passa el mateix. D'alguna manera, un objecte neix com a recurs quan una professora o un professor el treu de l'armari, li treu la pols i hi posa confiança, no? El selecciona i diu, mira, si això ho porto a classe i ho faig així o faig això, aquest recurs me servirà per fer tal cosa. En aquell moment ha nascut el recurs, l'objecte ha passat a ser recurs. Creix immergit en l'ambient de la classe, alimentant-se de coses tan reals però immaterials com l'il·lusió que hi posa el professorat en aquell recurs, l'entusiasme dels alumnes, la sorpresa, no? que pot proporcionar dintre la classe, no? Les ganes de descobrir el bon ambient. I llavors el recurs, si tot això es produeix, creix a dintre la classe. I hi ha un moment que es reprodueix. L'Emma Castelnuovo d'aquest moment en diu la desmaterialització. Hi ha un moment en què la matèria, el concepte se separa de la matèria i passa a ser una idea, una imatge mental de l'alumne, més o menys posem adaptada a la realitat, però en aquell moment el recurs ja deixa de tenir interès. El moment en què l'alumne diu, ostres, amb 3 targes àurees jo puc fer un icosaedre. En aquell moment el recurs ja està, ja ha donat el seu fruit, torna a ser un objecte que es pot guardar. De fet, en aquest moment mort el recurs. No? I quan mort és important fer-lo desaparèixer, per tal que el concepte no es torni un imàs a la matèria. No? Això ho diu en Puigdam. No? Diem que si mort el recurs s'ha d'enterrar ràpidament. A mi em sembla interessant aquest cicle perquè tots l'hem viscut moltes vegades a les nostres classes, segur, amb diferents coses. No? Una altra observació, polivalència dels recursos materials. Un dia en parlàvem, una jornada a BEAM, precisament d'aquesta polivalència. Realment, potser a diferència d'altres recursos, els recursos materials es presten a lectures molt diverses. Mireu, perquè són trossos de món. A veure, potser hi ha trossos de món més clars que altres, no? Però, un policub, no? Això és un tros de món, més o menys. D'això, hi haurà qui pot fer una lectura molt elemental, qui pugui descriure això com el descriuria per telèfon, per tal que un company que no ho veu construeixi el mateix, i n'hi haurà que farà una lectura molt aprofundida i et dirà pues, les projeccions laterals i la superfície total, etc. No? Cada un farà segons el seu estil i segons el seu nivell. Els reglers de la Maria Antònia Canals, posem per cas, poden servir per ensenyar a sumar a restar un nen d'infantil o poden servir per exemple, relacionar la raó de semblança entre longituds, àrees i volums. Posem per cas, no? Jo aquí he portat uns reglets, no? Un de 2, un de 4, un de 8. És curiós, la Maria Antònia va tenir l'atenció de posar-los amb games de colors iguals. Això ho vaig saber fa molt poc, és molt curiós, no? I aquí tenim els mateixos, però amb 2 dimensions, no? I tindrem els mateixos, si voleu, amb 3 dimensions. Bé,
poden servir per demostrar que la raó de semblança és el quadrat o el cub, etc. Després té diferents lectures. Les mateixes bombolles de sabó, que molts les heu vist, no? Es poden fer per nenes i nens molt petitons, o es poden fer a l'universitat per persones que es dediquen a pensar amb l'òptica dels films que es produeixen o, per exemple, amb la curvatura de les superfícies. No? Jo recordo un any que ho vàrem fer, tu venies, m'assembla, Josep, a la presó Modelo de Barcelona, allà dintre hi ha una escola pública. Doncs va ser interessantíssim veure les diverses lectures que es podien fer d'un mateix recurs. Josep? Va ser realment una experiència molt interessant per les lectures diverses. També es pot fer des de diferents matèries. Tornem a estar amb el mateix. El material són trossets de món, i el món no està dividit en matèries. Llavors, aquí, pues, les bombolles, posem, poden intervenir-hi gent de física i química, gent de tecnologia visual i plàstica, etc. Us vaig a posar un exemple. Mireu, allà tenim una màquina de Galton. Després la farem servir. Aquella màquina la van fer els de tecnologia del meu institut. En Rafael, un excel·lent professor de tecnologia que és acurat fins al màxim, no? Aquí la teniu. Per la primera vegada que... amb els alumnes de quart d'ESO, Joan, te'n recordes? Per la primera vegada que va entrar a classe no va ser classe de matemàtiques, va ser classe de biologia, per demostrar que les magnituds naturals, per exemple, l'altura dels individus d'una població, es distribueix segons una corba normal, no? I bé, es veia com les boles anaven decidint la seva trajectòria vital, entre cometes, no? Doncs, bé, en aquesta màquina intervenim tecnologia, biologia, matemàtiques. Són punts de trobada interdisciplinar que són bastant potents. Les matèries, els recursos materials, me sembla que permeten això, no? Hi ha una frase de Miguel de Guzmán que diu: un bon problema és com un bon gat, sempre té 7 vides. Jo diria que un bon recurs material li passa una mica el mateix, sempre té 7 lectures, d'alguna manera, no? Llavors, anem a l'altre vèrtex, la metodologia. Es podia dir moltes coses, no? I suposo que junts n'hem d'anar aprenent. Jo almenys noto que em queda molt per aprendre, no? Mira, us explicaré la història del que ens va passar en el nostre institut. Nosaltres dèiem, ens agradaria aconseguir materials per portar classe, i quan tinguem materials serem feliços. Bé, vam parlar amb l'associació de pares, amb la direcció de l'institut, i vam tenir pressupostos, etc. I vam comprar molts materials, no? Bé, aquí en tenim alguns, no? I pensàvem que seríem feliços, però no ho vam ser-ho. Vam dir, què ens deu faltar? I llavors vam dir, ja sabem què ens falta. Ens falta un laboratori. O, clar, home, una casa dels materials. Bé, i vam parlar amb el claustre, sí, molt bé, ens van entendre, i vam compartir un laboratori amb els de geologia, que són uns companys magnífics. I vam creure que seríem feliços. Doncs no, tampoc són feliços. Són molt feliços, amb les relacions, però la felicitat, diguem-ne, no, noi. I llavors vam dir, el que ens falta és metodologia. No? De fet, tot això, no ho sé si quan tinguem metodologia serem feliços, probablement tampoc, Ja ens explicarem les penes, a veure si ens podem consolar. Probablement vam deduir que cal immergir tot això en una metodologia docent que doni eficàcia als recursos. Tenir materials no és condició suficient per tenir una docència de tipus experimental, ni per portar una, diguem, metodologia experimental és absolutament necessari disposar de recursos sofisticats. Es tracta d'anar definint un marc metodològic que doni vida a aquests recursos, encara que no tinguem molts recursos, però es tracta de definir aquest marc. Mireu, donem unes petites idees que de mica, suposo que són quasi de sentit comú, però que són importants tenir-les en compte. Primer, convé incorporar bé l'activitat en el desenvolupament del programa. Si un dia anem allà a l'institut, ahir vam fer una cosa, el dia que ve continuarem aquella cosa, i avui, com que és final de trimestre, farem com un bolet, bombolles de sabó. No funciona. Hem d'intentar incardinar-ho bé amb la classe d'abans i incardinar-ho bé amb la classe de després. Que quedi clar que allò forma part de la matèria de totes, no? Com quan fem problemes. També una altra cosa és, no sé, a mi em passa quan a vegades anem al laboratori amb materials, no dono temps al descobriment. Ho descobreixo jo abans que els nanos ho manipulin, etc. No? Això potser ens passa a tots quan fem problemes, o a molts de nosaltres, no?
donar temps, deixar-se sorprendre per les noves lectures que apareguin. Allò que dèiem, els alumnes fan lectures a vegades molt, molt noves. No? I atorgar valor a l'activitat realitzada. No? D'alguna manera, no vull pas dir que haguem de tenir criteris d'avaluació, però sí, sí, que quedi alguna cosa escrit. No sé si ho he dit abans. No? Aquí, aquest ha saltat, que sí que no l'hem... Hem saltat dos. Això era important, que quedés alguna cosa escrita, sigui a través d'un guion, sigui a través de la llibreta, no? Com una activitat més de classe. No? I després atorgar valor a tot això. Una mica, deia un meu amic que només l'alumne valora allò que nosaltres valorem. D'alguna manera hauríem de tenir-ho present. Perquè si no es converteixen en bolets més o menys espectaculars, més o menys divertits, però que no són autènticament... un canvi sistemàtic i profund en la metodologia que fem servir, em sembla a mi. Molt bé, mireu, jo m'assembla que el que ho explica millor és en Pere Puigdedam, a l'any 57, molt abans que hi hagués aquesta tendència formalista dintre la matemàtica, no? Deixeu-me que ho mostri les seves pantalles i jo guardi un respectuós silenci, que em sembla que és la millor manera de mirar-ho. No? Observem, a l'any 57, aquesta és molt maca. A l'any 57, Déu-n'hi-do. Bé, i ara podríem parlar una mica de classificació, no? Aquesta classificació que us mostraré... l'he fet jo, per tant, creieu-vos-la relativament, amb tots els interrogants que vulgueu. I l'he fet pensant en la nostra trobada d'avui. Vol ser una manera de sistematitzar una mica aquestes coses, que és difícil, I també un fil conductor per anar mostrant alguns dels objectes que tenim aquí. De totes maneres, qualsevol de vosaltres que em digui, escolta, Anton, mostra'ns allò, doncs que m'ho digui amb el fil conductor o sense el fil conductor. Mireu, una primera manera de classificar-ho, de classificar això, seria entre eines i models. Entesos els models en el sentit tradicional d'en Puigdedam, no? Com un conjunt d'elements materials, com nosaltres, Nosaltres, per exemple, som elements materials. Nosaltres, d'alguna manera, podríem ser models, després ho serem. Ja en parlarem. Capaços de suggerir o de traduir idees matemàtiques creant situacions actives d'aprenentatge. És a dir, qualsevol d'aquests elements seria un model en el sentit tradicional. Si mirem les eines, els podríem classificar en de mesura i patrons, de càlcul, de representació i de comunicació. Si mirem models, els podem classificar segons criteris diversos. Per exemple, respecte al material i al seu maneig, respecte a l'origen, o com se fan, respecte a la dinàmica de grups que suggereixen, respecte a la seva eficiència didàctica, la seva eficiència docent, i respecte a la intenció. Anem a veure això. Amb eines, si voleu, no ens hi dedicarem gaire, només us dic alguns aspectes de mesura, doncs regles, cintes, goniòmetres, patrons. Mireu quin goniòmetre que em va regalar un dia un vell mestre de Pineda, que havia fet feia molts anys amb un seu alumne. Que guapo! Perdoneu, no he pogut resistir la tentació. Obre, l'angle sempre queda lliure i queda aquí. Tinc altres goniòmetres, però no són tan guapos. Li havia fet un seu alumne, encara posa el nom aquí, de fer molts anys, m'ha dit. De càlcul, no? Calculadores, ordinadors, àbacs, per què no? L'àbac dona molt de joc. De representació, ordinadors, compassos, regles, esquadres, paper mil·limetrat, les calculadores... Les calculadores estan modificant el panorama de la representació de funcions. Cada vegada insistim més en les propietats globals de les funcions com a complement de les locals. No? Quan jo era jove, pràcticament estudiàvem propietats locals a través de la derivada, només. Ara ja treballem molt més, translacions, simetries, canvis d'escala, etc. No?
jo crec que les eines de representació aquí han influït molt, molt fortament, és un vector de canvi, aquí. O de comunicació, per exemple, el paper, les pissarres quadriculades, pissarres magnètiques. En altres països les pissarres són hi ha llocs, a mi m'han dit en algun lloc d'Alemanya, bueno, les pissarres són magnètiques, que la gent hi pot posar imants, com les neveres, aquí les neveres són magnètiques. I llavors pots, m'enteneu, no? Pots remenar les figures, això és una cosa interessant, Retroprojectors, ordinadors, canons de llum, diapositives, vídeos, etc. No? Eines n'hi ha molt. I anem per models. Posem cap allà i la primera classificació els podríem posar models estàtics i models dinàmics. Model estàtic, mireu això. Això en aquest moment, quan ho construíem era un model dinàmic. Ara és un model estàtic, no? Serveix perquè l'alumne percebeixi, no? Pels ulls i ja és una mica a través del moviment, però no tant a través de l'acció. Per exemple, models de poliedres construïts, aquells poliedres de fusta, etc. No? O models dinàmics, és a dir, models que la seva virtut està en combinar percepció i acció, no? Moure, no? Aquesta classificació segona és d'en Puigdedam, i ell diu, els classifico en mòbils i en desmuntables, no? Posem algun exemple, per exemple, un model dinàmic mòbil, no? Trencaclosques de càlcul mental de l'Ignasi del Blanco, no? A mi em crida l'atenció, això ho vaig conèixer també en una jornada, aviam, I a mi em va cridar l'atenció perquè quan ho vaig portar a classe, doncs la veritat és que el que ens explicava l'Ignasi té tota la raó. Aquí tinc això fet per una companya que es diu Sílvia. Doncs és molt curiós, tu vas amb això a classe, no? Una guàrdia, això ell deia que s'ha de fer les guàrdies, no? Sí, aquella guàrdia que sempre falta no sé qui, i tu vas amb la caixa, la poses allà sobre la taula i no dius res. I immediatament, això ho explica ell, algú aixeca la mà o s'acosta i diu, escolti, això què és? O, mira, li dones, no li has d'explicar, ho ha de llegir, i li dones unes no boletes, sinó això són trossos de tronc, amb uns números a sobre. Per exemple, aquesta que he escollit diu, has de col·locar els nombres de l'1 al 9 de manera que es verifiqui la suma. Els nombres parells en els quadrats i els senars en els cercles. Bé, doncs l'alumne al final tens a tota la classe amb aquests d'això, que sí? Tu també t'hi has trobat, no? I cada un amb això. Ho fan i t'ho tornen, agafen un altre. El problema a vegades, i jo m'hi he trobat, és acabar la classe. Perquè, i més, quan ho vam fer, recordo, en aquella jornada, el problema va ser acabar la sessió per professors. Perquè, us en recordeu? Pilar, que no ens sortia a tu i a mi, Però ens va sortir, Ens va sortir, M'explico, no? Això enganxa molt. Sembla estrany com el moviment, fixeu-vos, El moviment, el poder moure les peces, canvia el 100% l'activitat. Si això ho fessin amb un llapis o un... Seria una activitat diferent, No motivaria tant, això és una cosa sorprenent, A mi em va cridar l'atenció. I més endavant, de la mà d'una exalumna, que ara ja és professora i que em va regalar això, vaig descobrir que el mateix es pot fer amb geometria. És una cosa curiosa. Recordeu els típics problemes de graf, aquells, nosaltres diríem de graf, no? Però allò que diu, recorrem tot això amb un traç, de manera que no passem dues vegades pel mateix lloc. Bé, aquesta alumna suggeria fer-ho així. M'explico, no? Ara jo quedaré malament, però... A veure, sí, no, potser sí, ara ho he fet un trajecte llarg, però no funciona. Tant és, ja ho faré, Amunt, així... Ah, i tant, gràcies. Bé, però veieu fer-ho així? Ah, que és molt més maco, molt més encisador que fer-ho amb un llàpid esborrant? Estem exactament el mateix, però en termes geomètrics, abans en termes aritmètics. El moviment com a catalitzador del concepte. A mi sembla que això té força. Va quedar atenció perquè en el fons estem jugant al mateix joc. És bastant interessant. Bé, o l'altre tipus, diguem, més de les peces mòbils, són les desmuntables, les multivalents. Que aquí hauríem de citar els reglets de Maria Antònia, que ja els hem citat, o els reglets, uns reglets anteriors, que eren els reglets de Cuisenaire, números de colors, d'alguna manera. Ja ho hem citat, per tant,
Molt bé, però són peces que, per exemple, podríem citar els mecanos, els propis policups, també són multivalents, permeten moltes coses, des de demostracions sense paraules, de tipus aritmètic, fins a demostracions geomètriques, posem per cas. Bé, anem ara respecte a l'origen. Per exemple, els construïts pels alumnes, on la primera lliçó és la seva pròpia construcció. Realment, els alumnes de quart d'ESO que van fer això van aprendre molt. Els no construïts pels alumnes, que són la majoria, el món comercial en ven molts, en aquest sentit hauríem de començar, penso jo, almenys parlo per nosaltres, hauríem de començar a mirar més cap a França o cap a Anglaterra, que hi ha cases comercials que venen coses molt maques. Descobreixes, per exemple, aquests pòsters d'aquí fora, estan d'una editorial molt petita anglesa, que es diu Tarkin, que realment produeixen coses boniques. L'altre dia la Pilar em passava un catàleg francès que era una meravella, Pilar? Jo cada vegada penso que hauríem d'explorar més possibilitats d'aquestes. I després hi ha els objectes quotidians, les joguines i els jocs, per davant de tot. Escolteu, deixeu-me'n dir algun. Dominós, aquí hi ha dominós d'angles, dominós d'àrees, ja us els imagineu, però mireu aquest joc. Aquest és allò del tocat i enfonsat, no? Però també ho podríem fer-ho més realista. Un radar, no diem tocat i enfonsat, diem avisat i rescatat, posem per cas, no? Que serà més políticament correcte. Doncs, el fet és que aquí tindríem un radar. Bé, els alumnes juguen igual amb angles i radis. Estem fent coordenades polars. Això no és difícil, això es pot fer. Clar, quan nosaltres pensem coordenades polars, pensem, ostres, les coordenades polars, les transformacions, Déu-n'hi-do, però no cal patir tant. Per treballar amb això, pot fer un alumne de primer d'ESO tranquil·lament. No vol dir que més endavant no ho puguem fer amb radiants, però això ja ho deixem per més endavant. Bé, però el joc vull dir que dona joc didàctic. Bé, deixeu-me un exemple d'objectes quotidians. Un llapis, algú té un llapis per aquí? Jo m'hi he portat, tu tens un llapis, perfecte. Un llapis d'aquells, aquell, com aquell, deixa'm aquell, que aquell me va bé, saps? Els professors sempre aprofitem allò que ens va bé. Veieu aquell llapis? Doncs això és un con, no? La part de dalt, si hem fet bé, és un con. Però cada un dels costats és un pla. Estaríem d'acord? El groc, un pla groc, un pla negre... Doncs seria un con tallat per un pla. Quina corba és aquesta que es produeix aquí? És una hipèrbola, en aquest cas. És una cosa molt divertida. Per tant, un llapis és una font d'hipèrboles, qui ens ho havia de dir? Te regalo... Tu m'has regalat un llapis, jo et regalo 10 hipèrboles. És diferent, Bé... O, per exemple, el paraigües. No ho dic, això del paraigües ho dic com homenatge a Puigcerdà. Probablement jo no ho tinc prou cultivat, això, no? Però en Puigcerdà s'hi dedica, tot un capítol, en el paraigües d'un llibre. Aquest és que la meva filla el va trencar i jo he aprofitat, Però fixem-nos, aquests triangles d'aquí, com aquests dos costats sempre són els mateixos, i el anar canviant, diguem, la base i els angles adjacents, canvia l'altre angle també, vas obtinguent diferents triangles. Però el més bonic és que aquí tenim un paral·lelogram. El veieu? Que va canviant. Es pot estar mesurant, si posem una goma aquí mig, la suma de les diagonals, que va fent així. És una cosa molt curiosa. I si ho mirem bé, aquí tenim una piràmide de base octogonal. És un dir. Però en Puigcerdà té tota una teoria sobre els paraigües i sobre els faristols. Sabeu aquells faristols de músic que s'obren? És una cosa que dona molt de joc. Bé, o si per cas una branca d'heura, no? He portat unes branques, aquí. Bé, una branca d'heura, els alumnes poden anar mesurant fulla per fulla quina és l'amplada i quina és la llargada de la branca. X e Y, ja ens ho imaginem, els hi van quedant una sèrie de punts i al final tenim... ja us ho imagineu, és una funció de proporcionalitat, d'acord? És maca. De totes maneres, hi ha un truc maco. Aquí és que hem de fer posar-los-hi, d'entre totes les fulles, una que no sigui d'heura, però que tingui una forma semblant. Veuran tots els punts i un punt que els hi sortirà.
És molt maco, com a model matemàtic, dius, ostres, el model funciona per aquestes i no funciona per aquelles, o és que per aquelles corresponen a una altra planta, És una cosa, això és una idea de l'Emma Castelnuovo, Bé, continuem. Per exemple, respecte a la dinàmica de grups, Hi ha materials que són per fer individual, o ment o amb grups reduïts. Aquí jo crec que els matemàtics tenim encara molt de camp per córrer, perquè hi ha matèries que això seria funcionament amb un laboratori, La cultura de laboratori nosaltres encara no la tenim assumida. Tampoc sé si hem d'anar molt, molt directament cap a una cultura de laboratori. Això és una cosa que anem de parlar tots plegats, Però algunes activitats sí que es poden fer individualment o en grups reduïts. Potser no sistematitzar-los a totes, allò de dir, cada 15 dies anirem al laboratori, és una altra cosa, Molts dels objectes que tenim aquí es poden fer a classe, Es porta el professor, la professora, allà en parlen a classe, donen joc, ho fan els propis alumnes, etc. Pensem que moltes vegades són materials que no en pots tenir 25 o 30, És a dir, que la cultura de laboratori comporta unes qüestions que hem d'acabar, penso jo, d'anar col·lectivament, hem d'anar-hi pensant, hem d'anar veient per on avancem. Jo aquí volia posar un exemple d'una cosa col·lectiva per fer classe, Abans hem dit que nosaltres érem models, us en recordeu? Hem dit que també som elements materials. Doncs anem a intentar fer de models, us sembla? A veure si ens surt. Hi ha un exercici que a mi em sembla sempre molt maco. Allò com comences l'àlgebra, situem-nos a segon d'ESO, si voleu, hasta tercer d'ESO, i per algun aspecte, primer o segon de batxillerat. I funciona, Ja veurà. Què passaria? Nosaltres, cada un de nosaltres té un nom, uns cognoms, porta ulleres, porta bambes o porta sabates, va vestit de blau o de verd, és veritat o no? Llavors, ja us preguntem, no ho feu, sisplau, que tots els que portin ulleres aixequin la mà, aixequen la mà uns quants, i bé, hi queda una forma per aquí mig. Si preguntem que tots els que portin bambes aixequin la mà, aixeca la mà tot el curs, i ja està, Però, què passa si fossin punts del pla? Els punts del pla no tenen ni nom, ni cognom, ni són nois, ni són noies, ni porten bambes, ni porten ulleres. És un drama identitari que tenen els punts del pla, O que tenien, fins que va arribar Descartes i els hi va posar un nom i un cognom, que en diem les coordenades cartesianes. Sentim-nos punts del pla. Ara, nosaltres, com a elements, farem un roleplay en què serem els punts. Us sembla? Doncs primer ens hem d'atorgar l'únic que podem tenir, nom i cognom. Llavors comences i dius, això sí, els passadissos del mig, van molt bé les taules verdes, però llavors els passadissos del mig feu-hi sentar alumnes que es portin la cadira, m'enteneu, no? Nosaltres, si per tant conjuguem, ara aixecarem la mà, no cal que ens aixequem, però ells millor que s'aixequin, així es fan gimnàsia, és una cosa interdisciplinar, m'enteneu, És millor, no? Llavors, a veure, concentrem-nos. Tots vosaltres tindreu com a primera coordenada el zero. Sereu l'eix d'ordenades. Tots vosaltres la primera coordenada serà l'1. David, l'1. Tots vosaltres el 2. El 3. El 4. Ara aquí no, perdona, aquí no ens oblidem. El 5 i el 6, si no se'ns deformaran les figures. El 7. El 8. El 9. El 10. I l'11. D'acord? Tothom sap quina és la seva primera coordenada? Ara teniu només mitja personalitat, Anem a veure l'altra mitja. Vosaltres tindreu segona coordenada 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11 i 12, Val? Llavors és quan pregunteu a la Maria, Maria, tu qui ets? Diu, jo la Maria? No, tu ja no ets la Maria. Vull dir, tu ets l'1-3, no? Per exemple, no? A partir d'aquest moment, cada un s'apunta, sobretot dieu als alumnes que s'ho apuntin, perquè després se n'obliden, això és una cosa, passa, Tu has fet bé d'apuntar, jo també m'hauria d'apuntar, jo també. I llavors, doncs comencem. Feu-ho quan faci així, No ho feu en seguida, perquè si no calculareu massa ràpid. Els alumnes no calculen tan ràpid, llavors ho fan a diferents moments i va malament, Però, llavors,
ara no farem xacals que porten ulleres, els punts no porten ulleres, eh? Sinó els que aixequin la mà, els que la suma de les dues coordenades sigui 10. Ah, perfecte, sí, aplaudeixo. Aixequeu, aixequeu, no tingueu vergonya, eh? Magnífic, ha quedat el que en podríem dir una recta, no? Bé, ara els que la suma de les dues coordenades sigui més gran de 10. Magnífic, un semiplà! Ho veieu, que maco? Eh? Ara els que sigui més petit que 10. Ara més petit o igual que 10. Eh? Què? S'hi ha afegit? Ho veieu? S'hi ha afegit la recta. Ara diferent de 10. Eh? Els únics que no aixequen la mà són la recta. M'explico? Ara podríem posar una segona condició, no? Per exemple, el que la primera sigui igual... Ah, els que la primera sigui igual a la segona. Eh? M'explico. I llavors podem dir pues, que la primera sigui més gran que la segona. Eh? I llavors és quan ja faríem programació lineal. Ja ens entenem, no? Eh? Posaríem dues inequacions, trobaríem un vèrtex, us imagineu? La funció objectiva sobre aquell vèrtex, eh? Seria... Eh? Això és molt interessant, eh? Això és molt interessant, com fas, diguem, en aquests primers moments de l'àlgebra o en els primers moments de programació lineal, perquè després, quan fem programació, diem, bueno, tenim la regió factible. Diu, per fer la regió factible, quin semiplà agafem? El de dalt o el de baix? És veritat o no? I diem, fes un test. Veritat o no? Agafa un punt i fes un test. Ostres, és el que cada un ha fet fa una estona, sí o no? Per tant, què millor que fer el test des de dintre, siguem tu el punt. M'enteneu? Eh? Penso que és un recurs maco, eh? Un exemple de recursos materials. Eh? Bé, per tant, perdoneu que us hagi utilitzat com a models, eh? Jo també ho faig. Eh? Bé, recursos en moviment. N'hi han molts d'aquests recursos, eh? I n'hi han de molt macos que es poden fer fins al pati, etc. Això seria tot un món que es podria cultivar. Eh? Després, respecte a l'eficiència dels models, no? N'hi ha que no arriben a l'objectiu, no? Que no arriben per diverses qüestions. Per exemple, per complexitat, no? Perquè són massa complicats i necessitaríem un recurs per ensenyar a funcionar el recurs, no? Això ja seria massa. Per exemple, per intocabilitat, recursos que són tan sofisticats que no ho toquis, no ho toquis, t'ho miro, eh? Malament, pleguem, no cal que ho fem servir, no? Per exemple, per qualitat. Això ho notes molt, per exemple, en determinats museus. Josep, tu i jo hem visitat un museu a Lisboa que una de les seves característiques és la pulcritud dels materials, no? La qualitat dels materials, Museu Matemàtic de Lisboa. No? Doncs és molt interessant, eh? Hauríem de cuidar molt la qualitat, que potser aquí no, doncs, són més estar per casa, però la qualitat és important. I la quantitat, sobretot quan se treballa en laboratori, que dèiem abans, la quantitat és un element crític. No? Bé, després hi ha els que assoleixen l'objectiu i després hi ha els que sobrepassen l'objectiu. I permeteu-me que us en mostri un que a mi, personalment, m'ha sobrepassat la trajectòria de la meva relació personal amb aquest model. Es tracta de la taxigeometria. Jo vaig conèixer això de la taxigeometria d'una manera una mica com... Jo hi dubtava molt d'això, no? I encara dic, ostres, n'haig d'aprendre molt d'això. En un Mate Magnum, recordeu aquells Mate Magnums que fèiem? En el 99 hi havia una noia que dona classes a Helsinki, que es diu Laia Saló, i que va presentar unes coses de taxigeometria. I realment jo en aquell moment deia, ostres, quina curiositat, però no hi vaig aprofundir més. Després, veient-ho, per exemple, a Lisboa, vaig veure que hi havia moltes lectures a fer. Si ens connectem i poseu en el Google taxigeometria, sortiran dos o tres llocs, només. Però si poseu taxicab geometry, en anglès, sortiran moltíssims, moltíssims llocs. I de fet és una cosa curiosa, que no fa gaire, en la revista Suma sortia un article dient ja la geometria de Manhattan, perquè també Manhattan té una quadrícula com el nostre eixample, i deia, però Barcelona té una cosa particular, que és la diagonal. Carai, llavors les mètriques canvien, no? I dedicaven tot l'article en la revista Suma a definir la nova mètrica de Barcelona, no la de Manhattan, la de Barcelona. Jo aquí he presentat, és potser una pinzellada, però una mica que dius, ostres, tenim això, posem que sigui l'eixample, suposem que els taxis només es poden parar en els vèrtexs, es veu? En els vèrtexs d'aquestes quadrícules, i que per tant les distàncies sempre es poden mesurar amb aquestes unitats, que són enteres.
Per tant, sempre haurem de mesurar les distàncies amb línies quebrades d'aquest tipus. No? Si agafem aquest punt com a centre, quins serien els punts d'una circumferència, per exemple, de radi 2? Carai, aquest. Sortiria com uns punts discrets d'un quadrat. Estaríem d'acord? Però més divertit. Suposem que agafem aquests dos punts i diem quina seria la seva mediatriu. És a dir, els punts que equidisten d'un i l'altre. Dius, bueno, aquest, veus, mira, aquest està a distància 2 d'aquest i a distància 2 d'aquest. I a partir d'aquí tots aquests. Però si ho miro per dalt, aquest i tots aquests, no? És com una mediatriu trencada, no? Però hi ha una cosa que jo la vaig trobar sorprenent i ho vaig veure en una web l'altre dia i encara no hi he aprofundit prou. Si aquí hi ha una distància 3 i aquí, això ho posés aquí, a distància 3 i 3, com dos catets, un triangle, rectangle i isòsceles, veuríem que aquestes mediatrius acabarien siguent, hi haurien aquí unes quantes, i després aquí hi hauria com un quadrat infinit per aquell costat, i aquí un altre. Diries, Déu-n'hi-do, que maco poder pensar en tot això, no? Fixem-nos bé, ens està sobrepassant. Estem definint una mètrica diferent de l'Euclidea amb uns punts discrets del pla, És a dir, que no cal anar a buscar geometria hiperbòlica, el pla de Poincaré, no sé què, sinó estem davant d'una mètrica diferent que es pot treballar amb alumnes relativament petits, no? A mi, concretament, aquest recurs dius, l'he anat descobrint després, no? Bé, continuem. Respecte a la intenció, aquí serà on podem mostrar més coses, no? Per exemple, per descobrir matemàtica, no? Evidentment, sempre cal distingir la matemàtica, de l'aplicació de la matemàtica i de la presència de la matemàtica. No? Aquí s'ha treballat molt, per exemple, amb temes de fotografia matemàtica. Pòsters, hem volgut posar, encara que sigui com un símbol, a fora uns quants pòsters, perquè els nostres laboratoris hauran de tenir pòsters, no? Us imagineu un número pi donant tres voltes i al mig un pòster de figures impossibles? O, per exemple, una caixa d'ous. Mireu, fa 15 dies un company de Girona em va regalar aquesta magnífica caixa d'ous de Can Quim de Vidreres. És que jo no sé el que costen els ous, però per aquesta caixa jo pagaria 2 dotzenes. Realment, passeu-se-la, no? I es pot desmuntar i queda una cosa magnífica, us ho puc assegurar. Si algú la vol desmuntar, pot fer-ho, després que me la torni a muntar, però pot fer-ho, Antonio, si la vols desmuntar, Teniu, aneu-vos-la passant, Bé, per motivar, no? Aquí, per motivar, a vegades hi ha objectes que només serveixen com una xispa de motivació, no? Deixeu-me que em presenti uns. Hi ha una activitat, per exemple, per fer descobrir els sistemes de numeració. Nosaltres ho fèiem en l'institut, ho hem fet alguna vegada, d'un laboratori, posar unes caixes amb objectes a dintre, i ens imaginem amb el curs que estem amb un museu i que hem enviat l'Indiana Jones a recuperar la numeració perduda. I ens ha enviat unes caixes que els pots tenir escampades. Jo els he deixat allà fora, un moment, que els vaig a buscar, perquè és interessant. Aquí només n'he portat dues. Aquestes porten una etiqueta. La primera, què diu, Pilar, això? Assíria, Mesopotàmia. Assíria, a veure, què ens he posat a dintre, l'Indiana Jones? Naturalment, aquí posaríem una transparència sobre la numeració assíria. Sortiria el professor Popov. L'escriptura cuneiforme. Veritat o no? Bé, això és una taulilla feta així amb plastilina, però bé, són unitats i cincs, no? I arriba de l'1 al 60 cada una d'aquests apartats, no? I aquí una tablilla molt maca. Bé, això sol motiva parlar de la numeració cuneiforme. Aquest objecte, d'aquest objecte no deduïm res, només és un objecte motivador, no una xispa, no? És concretament aquesta, passeu-se-la aquesta. Aquesta és una reproducció del, deixeu-m'ho dir, del IBC Yale Babylonic Collection 7929. Passeu-se-la, la van regalar en l'acte de fundació de la Societat Balear de Matemàtiques fa molts pocs mesos. I és realment bonica. Bueno, això no cal, això. Passeu-vos-ho a la Babilònic Col·lecciones, si per cas. Val? I és molt curiós. Deixeu-me
que us mostri una mica, ho he fet aquí, és molt curiós, és aquesta, un moment, queda bé això, col·lecció babilònica de Yale, ja, és... Mireu, és això, el que us anireu passant, el que hem trobat que ens ha enviat en Indiana Jones, i és molt curiós, aquí ho tenim més clar, i ara, si nosaltres anem sumant, per exemple, veieu, això són tres signes de 5, això deu ser... Ai, tres signes de 10, em sembla que m'he equivocat, he dit 5, això són 10, m'he equivocat, això seria un 30. Aquí teniu els números escrits nosaltres, Fixeu-vos. Llavors, això es pot interpretar, si ho interpretem en base 60, fixem-nos, el 30 passat a base 10 continua siguent un 30. Aquest, 42, 25, 35, si ho agaféssim aquí la coma, el punt i coma, hi ha alguna revista de la UNESCO que aquí posen un punt i coma entre el 42 i el 25. Una meravella. Això, l'arrel de 2 és 1, 41, 42, 13, 56. I per tant això és 30 arrel de 2. Una aplicació magnífica del teorema de Pitàgores. Bé, no vull pas dir que això ho puguem fer a classe, però vull dir com un objecte pot motivar amb molta força, no? Jo també aquí en tenim un altre pilar, a veure aquesta, què en farem d'aquesta. Fàtima, tu mateixa, Fàtima. A veure... Un diari, un periòdico? Què diu això? D'en Gerbert d'Orlat, el periòdico de Catalunya. La data és del 11 d'abril? De l'11 d'abril? Del 999, ara conteu el periòdico s'infada, anys, Diu, habemus papam silvestre secundum. Bé, aquest papa, tenim un altre element motivador, es va formar aquí, a Vic, Ripoll, i coneixia la notació indoaràbica quan el món europeu cristià encara feia servir la notació romana. I va treballar molt per la incorporació a notació romana. Realment és un tema per parlar, per cultivar, no? Tenim un altre objecte que no serveix directament per fer una demostració, però carai, sí que serveix per motivar una explicació, etcètera, no? Ja hem posat dos exemples només, no? Bueno, acabava dient quina meravella, no? Per simular, un altre tipus d'objectes. A veure, per exemple, ara sí, fem servir la màquina de Galton, us sembla? Mireu, ho anirem fent servir, la posarem aquí. Pesa molt, Teniu, la posarem aquí, perdoneu. I intentarem, agafem aquest geoespai, si els espais són molt útils, també, per posar... Espero que no s'aixafi. No, no s'aixafarà pas. Ara posem això cap aquí. No, sí. No. Cap aquí, a sobre aquí. I ara el geoespai enrere. És que si té massa pendent, sabeu què passa si té massa pendent? Que agafen molta força les boletes i surten, no? I això és un petit problema. Bé, això és molt maco, no? Jo dic que és el joc de la vida, és un joc de la vida, d'alguna manera, no? És l'atzar, no? Però això és un individu des del moment de la concepció, no? Serà més alt o serà més baix? Bé, comença i diu, me faré alt o em faré baix? Aquí hi ha un problema de cromosomes, potser primer, no? Després potser hi ha un tema tot el tema del seu primer procés, dels primers mesos de vida. Després potser el tema del clima. Després el tema de si és d'una raça que són més alts o d'una raça que són més baixos, el tema de si he fet esport o no, el tema de l'alimentació. Hi ha molts factors, és un element multifactorial. Què donarà? El teorema central del límit, etc. Anem a veure-ho, anem a fer amb un individu. Mireu la vida d'un individu, dret, esquerra, seré alt, seré baix, seré alt, seré baix. I va decidint i al final la vida decidirà per ell, pobret, i serà així. D'acord, no? Però quan això ho fem amb molts individus... Algun ja surt, diguem, ja baix o alt, no? S'ha d'intentar... Ja surt de mare, diguem, no? Me pots ajudar? Me'l podeu? Sí, sí. Sí, vés-me tirant, vés-me tirant. Sí.
Potser ho deixem així, no? Ja, sí. Sí, està bé, no? Bé, se'n poden posar molts. De fet, tenim 800 boletes. 800 n'hi ha, n'hi ha 800 boletes, eh? Joan, i quan ho fem tot, surten per aquí dalt. I tampoc ens van bé. Però bé, queda molt així, eh? Queda molt... Bé, aquí, si ho féssim més, acabaria sortint la corba normal. Però bé, és un objecte per simular. És típicament una simulació, des del punt de vista estricte, fins i tot. Bé, la genialitat que dèiem abans dels tecnòlegs. Mireu, ens posem així. Això a mi no m'hagués ocorrit mai. S'obren unes portetes allà, soles. Ho veieu? Això és... I recull sol. Escolta. Ara que no ens sent ningú, hem de dir que els tecnòlegs són els nostres socis naturals, eh? Sí, ara, sí. Sí, potser sí, espera. Que hi posarem aquí. Sí, que tirem... Sí, cap a fora. Gràcies, eh? Gràcies. Bé, posem això com un objecte per simulació, no? Bueno. O per construir, no? Aquí tenim... Un exemple típic de construcció són les construccions dels poliedres. Tenim això, i aquí el nostre amic Josep Rei de la Garriga és un especialista en poliedres, no? Bé, té unes meravelles enormes, no? De construcció, de deconstrucció, és ja una filigrana, no? A fora tenim el locón, locón, polidron, creator, són objectes, models multivalents que serveixen molt per fer poliedres, no? No podria faltar una construcció d'una cònica, no? Si us semblés. Jo he preparat aquí una cònica. Esclar, l'elipse potser no cal, no? Perquè dius, ja la tenim molt vista, no? On t'ho podíem fer? Fem-ho aquí, a veure si aguanta això. Sí? L'elipse ja la tenim molt vista. Això aquí. Llavors aquí tenim, per exemple, podríem construir la hipèrbola. Posem... Sí. Oh, i tant, sí. Ah, perdona, sí. Sí. Doncs, bé, com veieu, tenim, és un esquema bastant... Tenim una regla on hi ha un fil, ho veieu? Amb un focus hi enganxem un extrem de la regla mòbil, a l'altre hi enganxem el fil, I llavors, doncs, només es tracta de deixar-nos aportar. Fem així, a mesura que la regla tira en l'aire, el fil ens obliga a tirar el rotulador també amunt. Mireu, ho veieu? Es veu més o menys? Si ara nosaltres anéssim cap a l'altre costat, tindríem això, el mateix. I així tindríem una branca d'hipèrbola. Fet per l'altre costat, tindríem l'altra branca. Esclar, algú pot dir, bé, Anton, però aquesta construcció, com saps que això és una hipèrbola? No? D'alguna manera, és molt maco, perquè el mètode del jardiner, tan típic de la construcció d'elipses, es veu molt clar que, esclar, que compleix el lloc geomètric de que la suma de distàncies és constant. Però aquí no es veu tan clar. Però només fent un petit raonament, es veu, és maco. També és molt, molt elegant, ja ho veureu. Utilitzo això un moment. És guapo. Figurem-nos un focus, això així, un punt. Com va això? La regla... Pet. Ho faré així. La regla fa així. Deixem-me posar el focus aquí, el teorema del punto gordo. I estem d'acord amb això? Tenim l'extrem de la regla, el focus 1, el focus 2 i el punt. Hauríem de dir que sembla lògic, si el fil ni la regla no es poden allargar o d'això, que pal menys fil és constant. Sembla clar, no? Però el pal és igual... Ei, no, aquí m'he equivocat amb una cosa, no?
Ho veieu, no? Torno a posar. Veieu, no? Que estan en contacte, no? Espera't, ho faig, que no sembli que faig truc, eh? Pilar, m'ajudes a aguantar això? Perquè, sobretot, si no passa que els alumnes no s'ho creuen, diuen, a veure, un moment, el truc, eh? Fixeu-vos, eh? Gràcies, eh? Fixeu-vos, eh? En el punt hi arriba la regla, és a dir, el pal i el fil. Estaríem d'acord? I és en el punt on es bifurquen, eh? Gràcies, Pilar. Molt bé, llavors, el pal és tot això, estaríem d'acord que és EP més PF2, d'acord? Menys el fil, que estem d'acord que és EP més PF1, i això és constant. Perfecte, clac, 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 PF2 menys PF1, constant, la diferència de les distàncies és constant, és guapo, no? I s'hi arriba ràpidament, no? Bé, és una de les construccions. N'hi ha una altra per les paràboles, també amb regles i fils, no? Però bé, volia posar aquesta perquè em sembla que, bé, que el mètode del jardiner probablement ja el coneixem. Continuem. Continuem per demostrar, no? Aquí hi ha una qüestió. A vegades hem associat molt la demostració a una sèrie de proposicions lligades per un fil deductiu, a vegades amb un fort component formal, no? Però no hem d'oblidar que hi poden haver demostracions visuals perfectament rigoroses i generalitzables, fins i tot. Deixeu-me que us en mostri una que a mi em va robar el cor fa quan la vaig conèixer. I fa poc que la vaig conèixer, no? I me la va regalar l'altre dia aquest objecte un professor de Girona i em va fer molta il·lusió. Mireu, perquè jo tenia amb paper pluma i realment me ballava tot, eh? Mireu, hi ha un teorema que es diu teorema de Viviani. Viviani era com el secretari d'en Galileo, el que feia els càlculs d'en Galileo. Que diu així, donat un triangle equilàter, si agafem un punt qualsevol en el seu interior, o fins i tot sobre un dels costats, i busquem la distància als tres costats, la suma de les tres distàncies és igual a l'altura. Ens ho imaginem? És a dir, aquest punt té una distància, una altra i una altra. No? La suma de les tres és l'altura del triangle. I això ho podem fer per qualsevol punt. És un teorema meravellós, no? Aquí tenim les tres distàncies. Fixeu-vos. L'altura. S'ha vist per allà, Josep, Damià? Sí, més o menys? Torno a repetir? Preu-se, preu-se. Es veu? Les tres distàncies, del punt als tres costats, no? Llavors, hem de veure que la suma de distàncies és tota l'altura, no? Què us ha semblat? Que guapo. Evidentment, aquí caldrien unes consideracions de que això es pot fer amb qualsevol punt, etcètera, eh? Vull dir, però no serien massa difícils de fer. És una demostració perfectament visual. O hem d'anomenar, per exemple, les demostracions de Pitàgores, no? Que n'hi ha moltíssimes. Això és un regal d'un exalumne que es diu Sònia, Sònia Esteve, i que tenim el típic esquema de Pitàgores, i bàsicament es tracta, clar, de demostrar que l'àrea d'aquest quadrat és la suma de les altres dues. Hi ha moltíssimes demostracions, de fet n'hi ha infinites, doncs aquí tenim una demostració. Hi ha uns objectes que van per parelles, no? Dos de grocs, dos de liles, dos de blaus, i n'has de posar un membre de la parella en el quadrat gros i l'altre membre a qualsevol dels altres dos quadrats. M'explico, no? D'aquestes demostracions n'hi ha moltes, no? Amb aquells enreixats que poden fer-se córrer, eh? Vull dir, n'hi ha moltíssimes, no? Bé, això és una demostració, perquè és perfectament generalitzable, no hi hauria massa problema. Bé, són demostracions visuals, també hi ha objectes per això, no? L'altre dia hi havia un professor de Sabadell, en Manel Udina, em va regalar la demostració de què, una cosa que jo no sabia. L'àrea d'un dodecàgon, sabeu com val? Sabeu com val l'àrea d'un dodecàgon? 3R2. És brutal, no? D'un dodecàgon regular, clar, eh? 3R2, tinguem en compte que R és el radi del... És a dir, que si la d'un cercle és pi R2,
hem d'entendre que entre el dodecàgon i el cercle, aquelles coses d'allà mig, hi ha tota la part decimal de pi. Quanta irracionalitat, eh? Déu meu! És magnífic. Doncs tot això amb una demostració perfectament visual, eh? Això tenia un model magnífic, eh? Bé, deixem que avanci per mostrar. Aquí distingeixo, i suposo que entendreu perfectament la distinció, entre demostrar i mostrar. La mostració, per dir-ho així, ja seria un raonament heurístic, un raonament plausible, no? Un altre tipus de raonament, que potser entra més pel cor que pel cap, però que és potser el que més arriba. Jo m'he trobat amb una cosa que segur que us hi heu trobat vosaltres, no? Allò que els hi demostres als alumnes, que la suma d'angles d'un triangle és 180 graus, no? Fas aquell costat paral·lel, dius aquest angle és igual a aquest, aquest és igual a aquest. Ei, dius, veus com dona 180? Sí, sí. Bé, al cap d'uns dies els hi fas fer que tothom retalli el seu triangle, segur que ens hi hem trobat tots, i els hi dius, i retallet, sí, retallem els angles, i retallen els angles, els posen així, i a tots, agafin el triangle que agafin, esclar, els hi dona un angle pla. I diuen, ostres, ens ho haguessis dit, ara sí que està clar. Dius, no, si us ho vaig demostrar. Clar, per nosaltres, que ja portem un camí a darrere, aquest allò era una demostració, però per ells s'han convençut de l'altra manera, eh? Això és una cosa curiosa, eh? Les mostracions, eh? Per exemple, aquí, d'una altra mostració d'aquestes, no? Tenim un angle, pots aguantar-ho, Oriol? Tenim una circunferència, això normalment allò ho fas a la pissarra, no? I dos alumnes que et guanten aquí dos claus i un alumne et guanta aquest, no? Allò, a vegades hauríem de ser pops a la pissarra per tenir més braços, eh? No us hi heu trobat amb això? Doncs llavors retalles aquest angle d'aquí, eh? El retalles, el parteixes per la meitat, així, eh? Clac. Jo ja ho he fet per si a cas, sabeu, perquè a vegades, eh? D'acord? I el poses aquí i dona igual. Quan l'alumne després, un tercer alumne, va movent aquest clau per aquí, eh? Doncs va veient que sempre és igual mentre ocupi el mateix arc. Eh? Realment, bé, és una mostració, no és la demostració, però funciona. Eh? Gràcies, Oriol. Bé, O, per exemple, una cosa que també sorprèn molt és veure que en un decímetre cúbic hi ha un litre. Això ho hem fet tots, no? I el fet és... Jo faig servir la llauna de Coca-Cola, que és la unitat natural dels nostres alumnes, eh? Sí, realment sí, sí, no, això ho tenen claríssim. És important que la poseu plana, perquè si no, l'alumne que ho aguanta fa que després ho anivella, no? Comences a dir, bueno, hi cabrà o no hi cabrà, tres llaunes o què, no? I bueno, no hi cabrà, què vols que hi càpiguen tres llaunes aquí, si això no és res, no? Llavors ja comencen a apostar, estem tots aquí, eh? Allò que dèiem, una cosa col·lectiva, la segona llauna, eh? No hi cap, eh? Ja es veu, eh? Fixa com puja, i encara en queda, eh? Bueno, la tercera llauna... Oriol, no me'ls he pas emplenat massa. Bé, l'avantatge d'això és que, si ve just, per capil·laritat aguanta. Eh? Sí. Perfecte! Gràcies. Gràcies. Mai havia aplaudit a un litre, eh? I si no ve just, sempre hi ha un alumne, sempre, m'ha passat, que sabeu què diu? És el decímetre cúbic que falta. Perquè les llaunes de Coca-Cola són de 33, eh? Ai, el centímetre cúbic, perdoneu, centímetre cúbic. Ja m'enteneu, no? Bé, això és interessant. O, per exemple, la relació entre el volum d'un con i el volum d'un cilindre, no? Que també el fem amb aigua. Jo ho he portat aquí amb arròs. En Joan, que és un company del meu institut, ho fa amb arròs, eh? Però bé, també funciona. És més net, us ho puc assegurar, eh? Molt bé. Després, per visualitzar. Aquí el problema de les carpetes, si voleu el deixem perquè anem una mica justos de temps, però volia mostrar-vos, després veurem les bombolles de sabó, i m'agradaria dues coses. Un, dir, veieu que diu homotècies, simetries, gires amb una televisió? És una cosa que val la pena. Un dia que vulgueu, ho fem. Agafeu una televisió, ho podeu fer vosaltres, eh? Molt fàcil. Sí, molt fàcil si teniu una mica de paciència, eh?
agafeu una televisió, d'acord? I munteu una càmera de vídeo. Que no hi hagi massa saturació del color, eh? Val? Connecteu la càmera de la vídeo al televisor. Què passa si nosaltres enfoquem? Doncs res, agafarem la imatge i la tornem a projectar. Veurem una televisió dins la televisió, a dintre la qual hi haurà una nova televisió, i així és com si fos un fractal. Estem d'acord, no? Fins a l'infinit. Evidentment es tracta d'una homotècia. Si nosaltres separem la càmera, el que estem modificant és la raó de la semblança. Estaríem d'acord, no, amb això? Què passa si a sota aquesta televisió, aquí tenim un vidre, i posem un vidre pla? Bé, llavors tenim la imatge i la reflexió de la imatge. No? Si enfoquem, diguem, l'angle diedre des de suficient distància, estem fent una homotècia i una reflexió, si voleu, una simetria respecte a la recta, d'alguna manera. Val? És a dir, ja tenim dos moviments. Què passa si a més girem la càmera? Estem fent un gir i sumant un gir, i veureu que la primera imatge et queda, la primera televisió que veus et queda així, la segona així, la tercera així, enteneu, no? I van quedant una sèrie d'imatges. Si llavors tot això ho aneu movent, queden unes formes magnífiques, com uns ronyons, unes... Si poseu música, creieu-me que és brutal. En aquesta sala hi ha gent que ho ha vist i poden dir, és guapo o no? Eh que sí? És increïble. Gràcies, gràcies. És maco, divertiu-vos, eh que sí? Divertiu-vos perquè val la pena. Això sí, heu de posar una música que hi vagi. I de vegades a mi em passa que alguns alumnes ho mouen molt millor. Depèn, cada persona fa les seves imatges. És una cosa curiosa, eh? I jo em surten unes imatges, sempre uns ronyons, hi ha alumnes que els surten allà unes coses, eh? Magnífic, és molt maco. I és un cant, no ho sé si a la fractalitat, però sens dubte a la composició de moviments fins a l'infinit. Eh? És una cosa molt maco, no? I ara voldria intentar veure si em surt una cosa del violí, la sorra i els digrames de Ajlatni. Aquest nom jo no el coneixia de res, però a veure si ens va bé. Mireu, a vegades no surt. Mirarem a veure si tenim sort, eh? Es tracta dels... Ah, ho he baixat allà, perdoneu. Es tracta del següent. Ho heu vist, potser ho he fet alguna altra vegada. Sí? Potser. Aquí tenim una placa de ferro. Recordo que el professor Chambó em deia perquè la podríem provar també pentagonal, hexagonal, i donaria diferents formes. Es pot provar circular, per exemple, Lisboa és circular, i podem posar sorra fina a dalt, però ho posarem aquí dalt i posem una mica de sorra fina. Espereu un moment. No, a Blanes és forta la sorra, va molt bé per anar-se a banyar, faig publicitat de Blanes, aquesta és de Salou. Sí, és veritat, però en tinc de l'Escala i en tinc de Menorca, del Mercadal, de la platja del Mercadal. Sí, això és bonic. Avui he fet servir la de Salou. Això. Llavors, agafeu això i a mi no em surt massa bé, però esperem que tinguem sort. Val? M'ho deixeu provar uns quantes vegades? De vegades, si logréssim un so molt agut, és quan tindríem sort. Però... Apeta. Mireu, que guapo. Què heu semblat? Ho heu vist o no? S'ha vist? Això què són? De fet, hem provocat oscil·lacions a la placa i hi ha hagut panxes que han expulsat, diguem, els granets de sorra i valls que han recollit els granets de sorra, no? Això es poden fer altres formes, però no en sé gaire més. Me deixeu provar 3 o 4 vegades a veure si surt? És que no sóc gaire virtuós jo d'aquest, no en sé gaire, no? Però... Ara sí, ho provem. Això ho vaig veure amb una espècie de fira de coses didàctiques que hi vaig anar a fer el tema del sabó, que ho portaven als anglesos i ho feien d'una manera, però molt bé, És que es veu que s'ha de posar això més temps, però no. A veure, anem-hi. No. A vegades apreto massa. Va.
Torna a quedar. Ara! Pareu, pareu. Però perdoneu, molt maco, m'he emocionat. Mireu, heu sentit un to agut? Mireu quins semicercles s'han quedat. Els veieu o no? Bé, si ens hi dediquéssim una mica més... Es veuen aquests semicercles? Espera, ja vinc. Espera. Mireu. Es veuen? Ara? Es poden aconseguir altres formes, Puc aconseguir també... Això bé, no puc. A vegades provant s'aconsegueixen coses d'aquestes, Poguer, diguem, a base de provar, Els que ens saben molt són els que saben tocar el violí. Sí, efectivament, sí. Ell, segons... Efectivament, jo havia tingut una alumna didàctica que sabia tocar el violí i segons l'angle, perquè no importa tant la pressió que facis, sinó l'angle amb què ho toquis, no? Sí. Segons l'angle que facis provoques un som més agut o més greu, no? I llavors pots provocar aquesta creu, que per cert, hi ha un moment que hi ha un lloc que surt com una hipèrbola amb les seves asímptotes, us hi fixeu aquí? Que això és molt curiós, jo això no ho tinc prou estudiat, i també surt a vegades la creu i, una espècie d'un altre dos, diguem, segments ortogonals al mig, les dues bisectrius, o surten aquests semicercles. Sí, sí, la gent que sap tocar el violí ho aconsegueix molt bé. Bé, espero que us agradi. Molt bé. Aquí si tinguéssim temps, provant sortiria, Segur, Després, si voleu, proveu-ho, Proveu-ho vosaltres. Bé, després veurem les bombolles de sabó. I ara, per aplicar, no? Hem de veure la matemàtica en allò que ens envolta. Per tant, descobrir matemàtica. Però també hem d'usar la matemàtica per comprendre millor allò que ens envolta. Per tant, aplicar la matemàtica, no? Aquí, deixeu-me que indiqui tres coses, no? El teorema de Goulding és un teorema molt curiós, que jo me sonava de quan estudiava la carrera, però Goulding Papus, efectivament, Goulding, te'n recordes quan estàvem a la facultat? Però jo després me'n vaig oblidar. I el vaig veure amb una cosa de la Imma Castelnuovo, que serveix per trobar centres de gravetat de figures, i em va cridar molt l'atenció. Perquè, a veure, potser supera, es podria fer amb un grup una mica quinès, de segon de batxillerat, perquè es tractaria de fer unes integrals i... doncs allò de que dos increments infinitesimals s'eliminarien, m'explico, no? És una mica delicat, però es podria arribar a fer. Però l'interessant és l'aplicació. Tothom assumeix que el volum d'un prisma és àrea de la base per l'altura. Estaríem d'acord o no? Doncs mireu, si agafem... Això és una semi-elipse, Però si agaféssim, si això fos una semicircumferència, i la fes girar aquí al voltant, el volum de la figura que dona és aquesta àrea... Per què? No per l'altura aquesta vegada, sinó pel recorregut del centre de gravetat. Magnífic. És clar, si el volum de l'esfera és 4 terços de pi R3, i això és igual, l'àrea del semicercle, que seria pues, una meitat de pi R2, multiplicat per la longitud que corre el centre de gravetat, que si agafem aquesta distància com a D, seria 2 pi R, eliminant, trobem la distància d'on està el centre de gravetat. És relativament fàcil i bastant intuïtiu, Només que és el mateix que fem amb els prismes, però girant, I el bonic d'això és que si ara jo agafo això i dic, poseu el dit perquè se us aguanti, creieu-me que és difícil fer aguantar pel centre de gravetat una semiesfera o una semi... un semicercle o una semielipse. En canvi, ara jo quasi ho he trobat, Però, bueno, quasi ho he trobat, però aquí tinc el punt senyalat. Que és exactament el mateix, Però una vegada heu deduït això i deduïu, apliqueu matemàtiques i llavors sí, l'alumne posa aquí el dit i se li aguanta perfectament. Bé, això és una aplicació del teorema de Goulding Papus. Deixeu-me fer una altra aplicació. Espereu, aquesta la porto aquí. Un moment. Aquí porto un mirall, no? I ara tinc un rotulador per aquí. Preu-se. Ah, aquí n'hi ha. Necessito un voluntari o una voluntària. Vols? Sí, perfecte, magnífic.
Bé, es tracta, la Gemma, es dibuixarà el perfil de la seva cara aquí. Estem d'acord o no? Vostè mateixa, senyoreta. Jo li aguanto. Lo interessant és que tanqui un ull. És molt difícil dibuixar-se el perfil de la cara amb els dos ulls oberts, eh? Perquè, en el fons, a sobre el mirall no saps quin dels dos perfils has de decidir, en cada moment. Endavant, Gemma, tu mateix, eh? El perfil, només. Magnífic. Què us sembla? Igual. Igualet, eh? Bé, a vegades encara és més exagerat, eh? Però ja es veu, no? És a dir, què ha passat? Que no pot ser. Eh? I realment si ara la Gemma anés molt enllà, posem per cas, i jo l'intentés situar aquí dintre, veuria que continua cabent perfectament en el perfil. Ho veus? Haig de baixar. Aquí caps, perfecte. En el fons, estem aplicant... Perdoneu, ostres. Ara. En el fons estem aplicant això. No, mirallet, per què m'has fet tan petitet, no? Aquí tenim la Gemma en el món real, i allà tenim la Gemma en el món virtual. Gràcies, eh? El mirall, i el que dibuixa la Gemma no és la seva cara, sinó la intersecció del seu ull amb el mirall. Per tal és la meitat de les dimensions. La meitat d'amplada i la meitat d'altura. El que sorprèn, però, és l'àrea, que és una quarta part. Això sí que sorprèn, eh? I quan la Gemma se'n va enrere, la seva companya virtual també va enrere. I per això continuem estant al mig. No? Llevat de temes de perspectiva, si les distàncies fossin molt grans, eh? Això també s'hauria de dir. Però és una aplicació bonica de les matemàtiques, no? També relacionada amb experiències de tipus material. Després els rebots d'un làser amb una cònica, no? Sí, aquest potser no ho farem per una qüestió de temps, però ho tenim aquí, si després voleu ho fem. Tinc un làser aquí sota, sí, aquí. Doncs aquí tinc un perfil cònic, poseu un paper de plata que no s'arrugui, d'aquell de pastisseria, sabeu? I llavors, perquè si s'arruga els plans tangents ja ens ho mouen tot, va de focus a focus com una espera. Això en els alumnes li agrada molt, eh? Tot el que és usar làsers, escolta, etc. No? I ara deixeu-me acabar parlant d'alumnes, professorat i materials. No? De fet, en tot cas, l'eficiència d'un recurs depèn de moltes coses. No tan sols del recurs, ni tan sols de l'activitat. Depèn dels alumnes, dels estils i de les actituds, no?, de cada alumne. Depèn dels grups, de les seves dinàmiques, dels tarannars, dels horaris. No, el que a vegades fas a primera hora no ho faries a última o al revés, no? I depèn del professorat, dels estils docents, de les creences de cadascun de nosaltres. De fet, amb els recursos materials passa com la relació entre les persones, no? Quan coneixes una persona, doncs, més enllà del primer contacte, cal estar disposat a apropar-se, a conèixer en aquella persona. Igualment amb els recursos, més enllà del primer contacte amb un recurs, hem d'estar disposats a viure una experiència d'apropament amb ell, no? A tenir ganes de descobrir-lo, a deixar-se seduir per ell, no? Cal manipular-lo, jugar-hi, pensar com podríem portar la classe, parlar amb les companyes o els companys del departament o d'altres instituts. En definitiva, intentar fer una lectura pròpia del recurs, no? Si després de donar aquesta oportunitat en el recurs material, veiem que no ens ha seduït, no ens ha enganxat, deixem-ho. Això és molt important. El primer test per saber que un recurs funcionarà a classe és que li agradin a la professora o al professor que l'ha de fer servir. Aquell lloc que diem, no, és que farem una metodologia a prova de professors. No funciona. La metodologia ha d'estar d'acord amb l'estil del professor. I per tant, el primer test és que vosaltres us sedueixi allò. Si us sedueix, aquest entusiasme serà el millor catalitzador per comunicar. Si no, deixeu-ho, és el millor que podem fer, no? Això que dèiem, el primer test és que us agradi, no? De fet, la incorporació d'un recurs concret a una dinàmica docent concret és un camí molt personal i intransferible, on intervenen, això que dèiem, creences, estils, fins i tot efectes, emocions, etc. Jo recordo, per anar un exemple, que quan vaig fer el CAP amb el professor Joan Casulleres, conegut per alguns de nosaltres, un gran professor, recordo que em va ensenyar, Damià, tu també el feies, unes fitxetes per ensenyar combinatòria, unes fitxes de colors. Jo en aquell moment en què sortia de la facultat i creia que les idees matemàtiques anaven de la pissarra al CAP directament, sense més intermediaris, jo pensava que eren quasi frivolitats.
Avui, 30 anys després, amb tot el record cap a aquell gran professor, us haig de dir que no sabria començar seriosament la combinatòria sense usar les fitxetes de colors del professor Casulleres. M'explico, no? Vull dir que a vegades els recursos els vas descobrint amb el temps, no? També s'ha de dir que a vegades passa al revés, un recurs brillantíssim que funciona amb un pot no funcionar amb un altre, no? Hi ha una relació molt personal, eh? En general això passa amb tots els canvis, no? Amb totes les iniciatives de canvi, no? El camí per incorporar dintre el nostre col·lectiu iniciatives de canvi metodològic és un camí que cal que tothom recorri al seu ritme. L'important no és córrer, sinó avançar amb pas ferm, de manera reflexiva, serena, segura, i permeteu-me que afegeixi placentera, en direccions de millora, i ho dic en plural, amb tota consciència, no hi ha una sola direcció de millora. Els que ens agrada el muntanyisme sabem que és millor anar amb colla que anar sols, que és millor portar un pas constant que no fer accelerades i frenades, no? Que és millor només mirar enrere per dir ostres, hem pujat molt, ja ens queda poc per arribar a dalt, no? O que és millor portar la motxilla una mica buida perquè no ens pesi massa i puguem ser àgils, no? Sabem això, però en tot cas cal que ningú s'angoixi per la seva manera de caminar. El que ens ha de preocupar és estar aturats, eh? Molt bé, si us sembla, ara podríem passar a l'última part de la xerrada, que seria sobre bombolles de sabó, que alguns ja els coneixeu, val? Molt bé. Tinc aquí els instruments de bombolles, eh? Oh, aquests són bànecs professionals. Déu, Marta, que vagi bé. Bé. Com? Sí, sí, podem aplegar. Sí, podem aplegar-ho. Bé. Aquests projectors, a vegades... Bé. Sé que molts ho coneixeu, això, altres no ho coneixeu, i avui ens hi podrem dedicar només aquest quart d'hora, 20 minuts com a màxim. És tot un món, un món que de mica en mica hem anat descobrint i he anat incorporant moltes coses procedent de companyes i companys que m'han suggerit elements diferents, no? Avui farem tan sols una petita mostra, una mica per mostrar la idea de la dinàmica, allò que dèiem, del missatge està a vegades en el fons, no? El mitjà dona el missatge, no? Doncs descobrir la idea, per exemple, d'experimentació en matemàtiques. Conjecturar, experimentar, modificar la conjectura, tornar a experimentar, etc. No? I a partir d'aquí veure algunes propietats matemàtiques. De fet, partim d'una idea. Les molècules de líquid tenen una tendència a apretar-se, allò que se'n diu tensió superficial. D'alguna manera, fan com els jugadors de rugby, com fan una melé. Tots apreten en dintre. I què formen, si miréssim una melé de dalt? Formen un cercle, no? Perquè de totes les figures que tenen superfície donada, el cercle és la que té menys perímetre exterior, el problema superimètric, no? Si fossin mosques, els jugadors de rugby, formaria una esfera, perquè de totes les figures que tenen un volum donat, l'esfera és la que té menys superfície exterior. Això passa amb tots els líquids. Quin efecte hi fa el sabó amb un líquid? Doncs que fa que s'apretin menys. Encara que digui que és un temps subtiu, de fet, disminueix la tensió superficial, permetent la laminació del líquid amb això que en diem bombolles. Tot i així, hi ha una tendència a que la superfície sigui la mínima possible. Jugarem amb això. Fixeu-vos, hem partit d'una idea física, la tensió superficial. Hem construït un model matemàtic, la minimització de superfícies. I ara intentarem jugar amb aquest model matemàtic fent conjectures, etc. I el primer que hem de fer és treure les bombolles petites. Useu sempre sabors baratos, d'aquests d'oferta, barats, perquè si useu allò als que el salvaje del Caribe i totes aquestes coses, no? Sabeu què passa? Que fa bombolla molt petita. I la bombolla petita fa que les formes grans no es vegin clares, no? És millor, no sé, un sabó, doncs... Bé, ja m'enteneu, no? El que estigui d'oferta, eh? 50% d'aigua, 40% de sabó, 10% de glicerina. El truc és la glicerina. Tot i així, s'hi pot tirar menys sabó, però noi, a mi em funciona bé així i ho deixo així. Bé, a partir d'aquí podríem començar a fer coses. Per exemple, un primer és que els nostres alumnes
els nostres alumnes a vegades no es creuen això de la tensió superficial, que el líquid té una força, que la superfície es fa mínima, etc. No? Diuen, ostres, jo quan me rento les mans no noto cap força especial, no? Bé, anem-ho a provar. Algú vol ajudar-me? A veure, va, Fàtima, endavant. Tu i jo, Fàtima, com fèiem problemes d'equacions diferencials, qui ens havia de dir que un dia ens trobaríem, eh? Aquí fent bombolles de sabó, eh? Déu-n'hi-do. Endavant. Tu poso dintre, Fàtima, així, fins, sí, ben submergit. Oi tant, ben submergit, eh? Molt bé. I ara traiem-ho. Ostres, no ha sortit. Com pot ser que pugi el cordill? Heu vist? A veure, avall, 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 avall. Ell diu, no. Avall, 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 avall. Tornem-hi. Sempre el temps juga en contra nostra. Això és bonic, no? El fet que una cosa sigui efímera, a vegades, també és maco, no? Què et sembla? Realment, a la Fàtima li està sortint el correcte. Per què? Quan jo dic, vull més superfície, el sabó que em diu? No, jo en vull menys. Bueno, tornem-hi. Sí. Sí, això sí, perquè heu de portar el dit ben moll per no trencar la figura. Molt, veus? Titi, eh? Es veu? És una cosa, és bonic. És una demostració de la força de la tensió superficial. Molt bé, Fàtima, ara anem a fer una cosa. Té, me continues ajudant, no? Sí, si ens surt bé, després anem a fer bolos. Fantàstic. Bueno, ara deixeu-me que llegeixi perquè veiem que no és una cosa d'ara. Un text, a més, em sembla que és molt digne de fer-ho en el Departament d'Educació, d'un gran pedagog català que havia sigut professor a l'Institut de Tarragona, a l'Institut de Girona, i que va ser l'últim director de l'Institut Escola del Parc, no? En Josep Estalella. Té un llibre escrit a l'any 1917, quan no existia el FAIRI, que, ja ho he dit, no havia dit publicitat, valga'm Déu, ja ho he dit, que diu així, es diu, construyendo con alambre armazones poliédricos y haciendo que por uno de sus extremos asome un trozo de alambre para que el conjunto pueda sujetarse con comodidad e inmergiendo en agua de jabón, se obtendrán al retirarla bellísimas combinaciones perfectas de láminas líquidas, planas e irisadas que se cortarán según rectas de exquisita finura. ¿Qué os sembla? Ho veieu? Poso dret, així. Ara si em fa por... No passa res. No, el sabó es podrà trencar, però la forma matemàtica no. Això està clar. Què us ha semblat? Molt bé. Ho veieu? Llavors, si us sembla ara, intentarem jugar amb aquest model de minimització d'àrees per veure algunes coses. Us sembla? Per exemple, tenim aquí... Ho carrego ja? Sí, podem. Després tornarem a les dues dimensions, a les tres dimensions, eh? Tenim aquí això, veieu? Aquí, això com veieu, és un triangle, ho veieu? Entre dues plaques, ara, què donarà si ho posem a dintre? La resposta dels nostres alumnes habitualment és que donarà una bombolla triangular. Estaríem d'acord? Molt bé. Habitualment sí, no? Doncs provem-ho. Fàtima. Així, perfecte, sí, magnífic. Ho traiem i deixem que el sabó, que vagi sortint una mica, veieu, el sabó, perquè pesi menys les capes i no es deformi tant. A mesura que es va passant, que va perdent, va quedant una figura. Posem-ho allà a sobre, Fàtima. Sí, quedarà una mica... Fixeu-vos, es veu aquí, es veu bé això... Què ha fet el sabó? El sabó tenia l'opció que nosaltres sospitàvem, que conjecturàvem, que era fer els tres costats, no? Hauria gastat tot un perímetre, diguem, diguem, si el sabó fos un pintor, diria, de metres lineals de paret, per dir-ho així, no? En canvi, ell ha buscat un punt aquí dintre que té una propietat meravellosa, que la suma de distàncies als tres vèrtexs és la mínima possible, és el punt de Fermat. Això és magnífic, però aquí tens un 120 grauòmetre, jo tinc un altre 120 grauòmetre. Mireu, tu mateixa, Fàtima.
Ens hem de preguntar, és que el sabó sap matemàtiques? 120 graus, 120 graus... Sí, com que hi ha els d'això, ho has de posar per sobre... Ah, perfecte. Per sobre el clau. Per sobre. Ah, perfecte. Sí. Què us sembla? I 120 graus, naturalment. El tercer, no? És que sap matemàtiques? És una cosa que ens ho podem preguntar. Bé, per tant, ens sorprès. La nostra conjectura de que feia el perímetre ha quedat trencada. Ara, què passarà si fem, si posem això? Hauria de donar... Què us sembla? Resposta típica. Ara, clar, ja tots ho sabeu, no? Modifiquem, l'alumne modifica la conjectura i diu, donarà les dues diagonals, no? Diu, ara no m'enredareu. Proveu-ho? Sí, pots treure això, si fa temps. I provarem a veure què dona. Trec el líquid per anar, faig així per anar ràpid, no, no faig cap truc. Senyors i senyores, dona això. Què us sembla? Novament ens hem de preguntar, com voldria, si hagués fet les dues diagonals, la nostra conjectura, això com voldria? 15, no sé si es veu. 15 i 15, 30 metres lineals de paret. Deixeu-me fer l'escala directament. Si nosaltres mesurem cada un d'aquests costats, observem aproximadament 5 i mig. 5 i alt. 5 i mig per 4 són 22. Més, us heu fixat l'aire que jo he fet, com ho he mogut? Més, quan és això? 7. 22 i 7, 29. Per un centímetre, el sabó ens ha sorprès i ha modificat la nostra conjectura. I ha trobat una solució millor. Se'n diu una solució al problema de Steiner, d'aquest problema. Però, tornem amb els graus. Jo agafo això, tu mira els graus. Què us sembla els graus? Els graus continuen sent de 120 graus. Els angles, vull dir, són... És que el sabó sap matemàtiques? No. És que les matemàtiques... Perdoneu la paraula, però me sembla que, encara que sembli una mica atrevida, és que les matemàtiques saben sabó. Les matemàtiques són l'eina més formidable per saber coses del món que ens envolta. És l'eina més maca per posar models al món que ens envolta. Per això ensenyem matemàtiques. Bé, i ara pregunto, si realment l'angle és de 120 graus, què passaria si poséssim un polígon, com un hexàgon regular, que els angles interiors ja són de 120 graus? Tal volta podem conjecturar que aquesta vegada no caldrà que el sabó faci dreceres i farà el polígon. Naturalment, per passar per totes aquestes ciutats, en el fons estem construint una xarxa òptima, no? Caldrà només fer això, no cal utilitzar aquest d'aquí dalt, no? De totes maneres, si ho traiem així, aquest tampoc hi quedaria per un tema de gravetat, caurà el líquid. I ara veureu la lluita entre dues forces de la natura. Espereu-se. La força següent, sí. Quan jo ho tregui, veureu que... Bueno, anem una mica justos de temps, no us importa que ens allarguem 5 minuts? Quan jo ho tregui, veureu que queden dues columnes de líquid. Sabeu per què queda així? Pel pes del líquid. La força de la gravetat mana. A mesura que anem perdent líquid, veureu que, per poc moviment que jo dongui, aquelles columnes s'atapeiran, per dir-ho així, se n'aniran cap als costats. Qui haurà manat, llavors? La força de la tensió superficial. Primer, la gravetat, a mesura que perdem líquid, que perdem pes, mana la tensió superficial. Anem-hi? Mireu aquest drama. Mireu, pesa. Ho veieu com pesa? Es veu clar o no? Ara anem perdent líquid, i si voleu, ho fareu d'aquí un moment, un petit moviment. Però bé, ella sola ja hi anirà. Primer, mireu aquesta, l'heu vist? Però, ho veieu? Ha guanyat la tensió superficial. L'altra encara no guanya, però puc ajudar-la que guanyi. Ho heu vist? Ha quedat l'hexàgon. Podria acabar de fer l'hexàgon. Ara ja ho forço. Gràcies, Fàtima. I agafo una palleta de beguda. La mullo, això sempre, perquè no trenquem. El temps juga en contra nostra. Posem aquí una magnífica hexàgon. Ara, a dintre hi posaré una bombolla. Jo no la veuré. Vosaltres m'aviseu quan haig de parar d'inflar-la, quan la bombolla, quan l'hexàgon de fora s'hagi convertit en una circumferència. D'acord? M'aviseu, crideu. No, perdoneu. M'he equivocat. M'he equivocat, preu-se. Ara està hexàgon, no? El temps ja... Va passant i...
Ara. Sí, senyor. Mireu, l'àrea d'aquest cercle, l'àrea del cercle interior, és la suma de les àrees de les 6 llunetes que hi han entre l'hexàgon i el cercle exterior. És guapo o no? Si ara nosaltres deixéssim caure això, així, ho aixeco una mica. Veureu, va, deslissa, a veure si comença, veureu que a mesura que surt la bombolla, es va, ja ho veureu, ja ho baixaré quan estigui. Es veu, no es veu ara, no? Espereu-vos, Va, guapa, acaba de sortir. Veureu com se recupera l'hexàgon, Aviat. Uah, ella va sortint i es va recuperant, enteneu, no? Ajudo que es acabi de recuperar. D'acord, i ara podríem fer el contrari. Anem a treure aire d'aquí i farem que l'hexàgon se comprimeixi. Ajudo una mica i mireu que maco. Veieu aquesta forma? Doncs són 120 graus a tots els angles. Els de dintre l'hexàgon i els... que és guapa, ha quedat molt neta, no sempre queda tan neta, Us agrada? Tots són 120 graus. Però aquí hi ha una pregunta. Ara si jo em torno a posar aquí, posem per cas, i vaig movent aquest hexàgon interior, l'inflo, el trec, el faig petit, no es mou, ja veureu. Ho deixo i no es mou. Si abans aquelles dues columnes de líquid hi ha hagut una lluita entre dues forces i s'ha anat al mínim de superfície, perquè ara no va al mínim, perquè ara no li importa no moure's. La resposta és molt maca. Fixeu-vos, abans, quan teníem l'hexàgon exterior, quant gastava de paret? Gastava 6 costats. Com que era un hexàgon, era 6 radis. Quant gasta amb qualsevol de les infinites solucions que dona la deformació contínua que hi ha a dintre? Quant gasta exactament el mateix? Perquè són 6 segments d'aquests més 6 trossets d'aquí. Són 6 radis. Per tant, el segon està dient, jo no me moc perquè ja sóc feliç, ja estic sempre en situacions mínimes. És una cosa divertida, no? Bé, es pot fer molt això. Fer coses d'aquestes. Bé, continuem ara amb dimensió 3, us sembla? Un moment. Té Fàtima, tu mateix. Sí, aquest. Duren molt, això. D'aquí 10 minuts o... Aquest sí que durarà. Si no... Sí, el 120 grauòmetre. Deixem-lo aquí. Ah, podríem estrenar, o quasi estrenar, aquests que són més macos. Té. Són més... Sí que és guapo? Anem. No, això m'ho va fer el marit d'una gran mestra d'una escola unitària de la Plana de Vic. Endavant. Sí, senyor. Endavant. Què us sembla? Que bonic. Queden... De cada costat, de cada un dels 6 costats, surt un triangle que es troba en aquest que seria com, permeteu-me la incorrecció, el punt de Fermat amb dimensió 3, en aquest cas, com que és equilàter, és el propi baricentre, i sabeu quin és l'angle d'iedre entre les cares? 120 graus. L'angle entre les arestes és de 109 graus 28 minuts, és una altra cosa. Mireu. Trenquem una i mireu què queda. Fixeu-vos, trenquem l'altra, que està tensant, mireu què queda. Un paraboloide parabòlic reglat, és maco, una cadira de muntar, no? Ho veieu? Fem-ne una altra. Ja veieu, no s'ha de tenir un especial entrenament per fer això. Tu no et havies entrenat, Fàtima, i surt. Ara mireu, això abans ho fèiem amb fum, però ara no es pot fer amb fum, És a dir, a dintre la bombolla que hauria de ser esfèrica, ara està tensionada per les 6 cares i dona un tetraedre lleugerament avoltat. Bé, fes així, a veure què passa. Mireu, si agafem dues bombolles d'aquestes i els posem en contacte, si agaféssim a la corba amb què es tallen, els plans tangents a les dues superfícies per la corba de contacte formen 120 graus. Això també passa en partícules subatòmiques i els especialistes en diuen l'efecte Mercedes, perquè és el logotip de la... És una cosa curiosa, jo no ho sabia, això.
No, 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 és de la casa Mercedes. Bé, anem per aquest. Conjecturem, què donaran aquí? Donarà allò que teníem en dues dimensions, la solució al problema de Steiner, però ara en tres dimensions, no? Per tant, hem de suposar que quedarà un pla aquí mig. Eh? Fes-ho que... Sí, sí, aquest posem-lo aquí, sí, sí. A veure? Ai, aquest no queda cobert. Haurem de fer-ho amb un de petit, perquè... farem amb aquest. Deixa-lo, deixa-lo, deixa-lo aquí. Ho faig jo? Mireu, ara encara pesa molt i aquest pla està avall, ho veieu, no? A mesura que vagi perdent líquid es anirà situant al mig. Però em podeu dir, si això fos un cub perfecte, tant solució mínima seria amb el pla X, com amb el pla X, com amb el pla X. Donant moviment, passem d'un mínim a un altre mínim. Ho veieu? Podem anar fent ballar el pla i anem de solució a solució, excepte quan se trenca, eh? Etcètera. Aquí queden coses molt divertides. Fins i tot hi ha un problema que es diu... Deixeu-m'ho explicar, és un moment, eh? Només. Es diu el problema de Plató. De Plató en un hort, un físic que va estudiar això... Fati un moment. Es diu el problema de Plató, que diu... Quina és la mínima superfície que passa per una corba tridimensional, poligonal i tancada? Imaginem-nos que nosaltres fem una... Diem, volem... que construir una superfície aquí que passi per aquesta aresta, per aquesta, doncs no sé, per aquella, per aquesta, pugi un altre cop i vagi per aquí i es comuniqui. Tancada, tridimensional i a més, diguem-ne, una poligonal, que forma uns angles. Molt bé, anem a intentar-ho fer amb una trajectòria que faci així, que surti d'aquí, vagi per aquí baix, així, pugi per aquest ascensor, corri per aquí en el pis de dalt, baixi i torni aquí. Ens ho imaginem? És a dir, sortim d'aquest, pugem per aquest ascensor i baixem per aquest. Val? Trencaré tot el que no comuniqui amb això. I veureu una curva, una superfície magnífica. Ho faig jo, si voleu. Eh? Ai, ara m'ha quedat una bombolla. Ja veureu. Ara pujo per aquí. Per tant, trenco aquest d'aquí. Ara per aquí passo per dalt. He de trencar les seves relacions amb la part de baix. Per aquí baixo. He de trencar les seves relacions amb la part de dalt. Mireu quina corba tan bonica. No sé si la veieu. Són com dues esses, es veu? És d'una serietat clàssica. Ara, voleu que vagi? Intentaré... Ah, no, el projector. Es veu algo? No sé si es va veient. És preciosa. És d'una... L'aire condicionat, això és, ho sento, eh? Però l'heu vist, més o menys? Si voleu, després us la faig, eh? Quan jo no computi pel temps, eh? Que arribem justos, no? Però és maca, és una curva, diuen de curvatura mitjana constant o alguna cosa així. I ara, deixeu-me que us en mostri una altra. Un moment. Veus, aquesta amb un octaedre, eh? Mireu, aquesta pot no... Doneu-me 5 oportunitats, eh? Perquè hi ha... Aquesta sí que influeix una mica per obtenir l'òptima, a vegades... Ah, va, guapa. Ara col·lapsa't. Ah! Ja veureu. Mireu, va. Ara obtenim... Quan s'obté un quadrat, veieu al mig que ha sortit... Ah, no, ara un hexàgon. És maca. Queda un hexàgon al mig, la veieu? Col·lapsem l'hexàgon. Allò que dèiem de l'efímer, no? Poden sortir vàries, però hi ha un mínim, que és... Ara. Col·lapsem. És que tinc por de tocar la... Ara, mireu que guapa. Aquest se trencarà, però es pot trencar, eh? Però no... I es pot deformar, però sempre tornarà on està. Per aquesta sí que és la mínima. Ai, l'aire condicionat, és veritat. La veieu? Mireu, perquè es vegi. És una rosa dels vents tridimensional... La veieu? Allò que deia en Hardik, el primer test per saber que una teoria matemàtica és certa és que sigui vella, no? Com la condició de quina és la superfície mínima que passa per totes les arestes, per les 16 arestes que hi ha en aquest octaedre, ai, per les 12 arestes que hi ha en aquest octaedre, doncs és aquesta rosa dels vents tan maca. Abans hem vist, us heu fixat una superfície contínua, no? Ara veiem una superfície angulosa. És guapa, no? És a dir, per
per passar per les dues restes hem de fer aquesta superfície, de manera mínima. I ara, deixeu-me que acabem fent un petit exercici, un petit divertiment, per dir-ho així. A veure, si, quants trastos que portem. Fixeu-vos, si nosaltres agafem això, podríem fer cilindres més grans, deixem-ho fer més gran. Home. A vegades la primera va molt carregada de líquid i costa una mica. Aquí tenim un cilindre, es poden fer ones longitudinals o ones transversals, o es poden fer, per exemple, dues bombolles, fem els apetitones. Són guapes, les bombolles. Ara intentarem, a veure si s'estimen. Ara, mireu. Que això sembla un pla, aquesta part de dintre? No ho és. De fet, si les bombolles fossin igual, seria un pla. De fet, seria un sector d'esfera que tindria radi infinit, un pla. Però, en canvi, si no són iguals, com és el cas, és com una esfera, però molt gran, Enteneu, no?, el que vull dir. Seria una esfera aquí, i aquest tros del mig seria com un trosset d'una esfera molt gran. Me compreneu? Sempre amb el propòsit que en els punts de contacte les tres superfícies formin 120 graus, efecte Mercedes. Ara farem una cosa. Ara intentarem posar en contacte dues bombolles i al mig intentarem fer un molinet de sabó. Us sembla? Intentem. Necessito dos. Fàtima, una altra voluntària, Pilar, pot ser? Ho sento, Ho sento. Caldrà... Doneu-me unes oportunitats, perquè potser no surt, Veniu, veniu. Això m'ho va ensenyar en Pep Bou en persona, Ho haig de confessar, I, bé, es tracta de que fem dues bombolles, les posarem en contacte, i llavors intentarem posar al mig com un culleret de petites bombolles, Val? Entonces, aguanteu sense deixar... Aquesta és molt petita, però a veure, potser funcionar. Intentem fer-ne una de més gran. Estava molt carregada de líquid, però n'ha perdut una. Perfecte, aguanteu. Potser no sortirà la primera. Ara separeu, sense que es trenqui, perquè jo no tingui massa feina per emplenar. Una mica més. Prou. Ara aguanteu aquí. Veus-ho. Ara separeu, separeu fins que s'ajuntin les bombolles. Més magnífic. Gràcies a vosaltres, merci, Bé, merci, sortit bé, Gràcies. Bé, és una meravella, podríem dedicar-nos-hi molt més, hi ha coses molt maques, des de construir, per exemple, el punt de format amb regle i compàs i després veure la solució, diguem-ne, matemàtica i la solució del sabó, fins a fer forats a superfícies de sabó. Però bé, vagi això com una mostra més, també, ja no només d'allò que dèiem, dels processos, els contextos, sinó sobretot de les emocions. Moltes gràcies, per mi ha estat un... A vosaltres, a tots vosaltres. Gràcies. Molt bé.